Felicitacions. Molt bona vesprada i bon Nadal a tots i a totes. Anem a començar el plenari ordinari del mes de desembre, com sempre, guardant un minut de silenci en memòria de les víctimes de violència de gènere. Moltes gràcies. Vale. Passem a l'ordre del dia. Alguna cosa sobre l'acte anterior? Senyor Navarro, l'aprovem per unanimitat? Vale. Moltes gràcies. Decrets d'alcaldia, mes de novembre del 2017 i actes de Junta de Govern Local de la 44 a la 47. Anem a tractar-les tot, anem a tractar-ho tot junt. Senyor Andrés, vol dir alguna cosa al respecte? Bona nit, senyor alcalde, gràcies. En principi voldríem fer unes preguntes que quedaren en la taula de l'últim plenari ordinari en raó de que estava en un moment indispost el regidor de l'àrea i ens agradaria preguntar-li per un parell o tres de qüestions que quedaren aixina. Té vostè tota la raó, senyor regidor. Disculpe no haver-me acordat, però té vostè tota la raó. Faig les preguntes que creia convenient, crec que les tenia que respondre el senyor regidor d'Urbanisme, Valentín. Sí, bueno, una nova referent sobre que s'han denegat autoritzacions als dobles guals, el que vol dir que s'ha posat en marxa l'ordenació que se va decidir així en el pleno, el reglament que es va seguir en el pleno per a aquests casos, i ens agradaria saber si una vegada se denega, se dona un tràmit d'audiència de 15 dies per alegar, evidentment, quan te deneguen l'autorització d'un doble vado, perquè entenga la gent, automàticament, quan passa aquest plaç, se desestima o no se presenta i ja queda presentat que no té que tindre el doble igual a aquesta persona, també se persegueix que se lleven les pintures del carrer, perquè normalment quan passa això el que està passant és que en el seguiment se detecta que no compleixen la normativa vigent, la normativa que acordarem així tots, i clar, però aquestes pintures ja estan en el carrer. I és el que està donant també un poc de conflicte. Per això li volia preguntar al regidor si una vegada queda sentat i queda ja decidit que aquesta persona no té que tenir el doble igual o aquest igual no complir les mesures de la normativa si s'elimina. I això era per una part. I per l'altra part, ens agradaria saber, perquè clar, així se gasta diners en cultura, en el patrocini de la realització d'un documental d'un brigadista de les brigades internacionals. Tots coneguem de les atrocitats, no?, que les brigades internacionals han estat fent al llarg de la història del seu funcionament i de la seva activitat, les atrocitats i els assassinats, no?, que han estat cometent. I ens xoca que aquest ajuntament es gasti diners en promocionar documentals sobre, principalment sobre revanxismes i sobre temes que haurien d'estar enterrats ja per a la convivència i la normalització de la societat.
I ens agradaria que ens contestara el regidor competent si coneix de les atrocitats per a patrocinar, de les atrocitats que varen fer i els assassinats que varen cometre les brigades internacionals per a posar diners de l'Ajuntament, de tots els veïns de Silla, per a promocionar i fer patrocini de documentals d'aquestes brigades. I aquestes eren les dues qüestions que teníem darrere. I després, per acabar, tenim una qüestió d'aquestes actes i decrets d'aquest plenari, de les que corresponen a aquest plenari, que simplement és preguntar per què en la primera base que es presenta sobre una bolsa de treball de tècnic de participació ja n'hi ha un primer recurs sobre les bases de la bolsa de treball. I quin és el motiu, què és el que motiva que tinga que haver hi un recurs, que la gent no estiga d'acord en les condicions que s'ha donat en aquesta presentació de la bolsa de treball. Ens agradaria que se ho contara el regidor competent. Moltes gràcies. Senyor Mateo, contesta vostè primer, per favor. Sí, buenas noches, señor alcalde. Bien, yo creo que la pregunta de los dobles vados creo que es una pregunta que además hay mucha gente en la calle en el pueblo que se la está preguntando, porque es cierto que se han hecho diversas comunicaciones, hay titulares que de mutuo propio, asumiendo la responsabilidad que tenían en la concesión del vado, han retirado aquella señalización horizontal que no le correspondía y han regularizado con la señalización que se les marca con la nueva ordenanza. Pero también es cierto que hay, pues como usted estaba comentando, hay otros titulares que o bien no han contestado, no están respondiendo a los escritos del ayuntamiento, y lo que sí que va a hacer el ayuntamiento es, una vez tengamos todas las calles completas resueltas, que ya tenemos calles concretas resueltas, lo que va a hacer es el ayuntamiento con la brigada municipal es proceder al repintado de toda la señalización horizontal, incluso aquella que le corresponde al ayuntamiento, como aquella que no le corresponde, que corresponde a los titulares de los vados. Pero la vamos a englobar en una actuación de repintado de toda la señalización que corresponde a esa calle, de manera que se vea una solución uniforme y que no pintemos incluso única y exclusivamente en aquellos que no están respondiendo, sino aquel que también tiene su vado y está cumpliendo con la normativa, pues bueno, el ayuntamiento va a asumir también la señalización horizontal del 100% de toda la calle. De manera que cuando entremos en una calle y salgamos, quedará claramente definido cuál es el ancho de cada vado y cuál es aquel que le corresponde el doble vado. Y aquel que no lo tenga, no tendrá la placa y no tendrá el doble vado correspondiente. Y con respecto... ¿Sí? Pero eso no estaba así en la normativa. Yo digo que lo que está trayendo más conflicto social, ¿no? El que sigan las marcas allí y el que aún no está resuelto. No, lo que va a hacer pues, el ayuntamiento es por eso, para evitar el problema que tiene la administración, que se eterniza tanto en el tiempo, de que haya gente que se está haciendo un requerimiento y que haya una puerta de doble vado que lo ha regularizado y ha vuelto al vado sencillo, o que ha optado por pagar el doble vado pintando la señalización frontal, y que tú tengas al lado una persona que tiene un doble vado sin la autorización correspondiente. Si nos esperamos a que el ayuntamiento esté continuamente comunicándole por activa o por pasiva todas las comunicaciones para que al final podamos proceder, nos podemos tirar incluso 2 años. Pues el ayuntamiento va a actuar de forma subsidiaria y también es una obligación suya de mantener la señalización de paso de peatones, pues haremos una actuación global en toda la calle. Y luego, con respecto a su duda de por qué por parte de la Concejalía de Cultura y Memoria Histórica se está financiando el último brigadista, pues evidentemente entre sus planteamientos ideológicos y los nuestros hay una gran diferencia. Incluso nosotros creemos que hay una asignatura pendiente en este país con determinadas personas que defendieron los valores democráticos de la Segunda República. Por tanto, nosotros seguiremos trabajando por 3 principios básicos de la memoria democrática de este país, que es verdad, justicia y reparación.
para que afirmaciones como las que usted acaba de decir, realmente la gente sepa realmente y tenga claro qué consecuencias tiene. Muchas gracias. Señor Mestre. Sí, gràcies, senyor alcalde. Gràcies per la pregunta, senyor Andrés. A veure, el recurs que s'ha fet sobre les bases del procés de selecció del tècnic de participació és un recurs sense massa importància. Ha sigut el col·legi de... Bueno, sempre relativa, hi haurà qui... Per aquí sí. És el col·legi de pedagogs que diguem, ha recorrit el per què en les bases no està contemplada aquesta titulació com a requisit possible per a presentar-se a la plaça de tècnic de participació. És a dir, en les bases posava que se poden presentar sociòlegs, politòlegs i treballadors socials, bàsicament. I el col·legi de pedagogs el que diu és perquè no també és pedagogs. I bueno, aquest recurs s'ha contestat sense més, no? Sense més història, vull dir, els pedagogs s'entén que no estan habilitats per a fer un tipus d'intervenció comunitària més enllà de les aules, no? Intervenció comunitària i sociològica, i ja està, no té més transcendència en la qüestió. Moltes gràcies. Volia també afegir el que vostè està dient, senyor regidor. Volia dir-li que això ha sigut universal per a tots els ajuntaments de la Comunitat Valenciana, el recurs, sí. Ha sigut universal, no sols és l'Ajuntament de Silla. Nosaltres hem actuat com creiem que hem d'actuar, és a dir, donant una contestació, set ajuntaments que han passat olímpicament, perquè si volen que es duen un contenciós. Nosaltres, per almenys, hem sigut elegants i han contestat en temps i forma. Vol fer alguna altra pregunta, senyor regidor? No? Senyor Fuster? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit i bon Nadal a tots els veïns de Silla. La pregunta era sobre el decret 1363, que és el pagament d'una derrama en la Mancomunitat de l'Horta Sur de 24.680, que ens explicaren què se deu a aquesta derrama. I en l'acte 45, el punt 3.2, està un contracte menor en Víctor Tormo, que és el local del SAMU, que veig que va en un retras perquè hi ha hagut modificacions, pareix ser que, pel que està llegint, els tècnics o els que van utilitzar el local volen més coses, han demanat més coses i s'ha hagut de modificar i ampliar el pressupost. Però que ens ho explicaran bé perquè no s'ha tingut en compte, perquè pareix com que no s'ha tingut en compte els que van estar allí per a fer el primer projecte i ens ho explicaran un poc. Gràcies. Moltes gràcies. Vol explicar a vostè, senyor regidor? Explico a vostè, millor. Sí, bueno, con respecto a la pregunta del SAMU, simplemente decir que en todo momento cuando se preparó la memoria, al final es una actuación menor de un acondicionamiento de una planta baja, se hizo las visitas oportunas con la dirección general, de la cual es competente la consellería, se hizo con los servicios de aquí municipales y se hizo en base a unos requerimientos. ¿Vale? Luego parece ser que las personas del SAMU, una vez tuvieron conocimiento de cuál era la ubicación definitiva, pues vinieron con una serie de propuestas. Una parte importante de ellas se veía que no eran asumibles, pero otras, en el momento en el que estábamos dentro de la obra, se veían que era dotar de mejores condiciones lo que era el local del centro de trabajo que ellos iban a utilizar, se veían que era razonable. Parte de esos incrementos también incluso la propia consellería las iba a asumir y en este caso estábamos hablando de un incremento en torno a 3 o 4.000 euros que, bueno, que nos que más que un sobrecoste es de mejorar las dotaciones del centro de trabajo. Se veían que eran unas peticiones que tenían su lógica y se entendieron que se podían asumir y se han asumido. Sí, senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, el tema de la derrama de la Mancomunitat és que com a entitat supramunicipal un dels finançaments que té directes és l'aportació dels ajuntaments en la regla de la població que té cada un. Per tant, 24.000 euros és la derrama que paga Silla per pertànyer a la Mancomunitat. Després té altres vies de finançació, evidentment, i té altres factors que la poden augmentar, però el fet d'estar allí simplement ja pues, te suposa ingressar una quota, no? Pues com la Federació de Municipis, la Valenciana, l'Espanyola, la Mancomunitat, hi ha tres serveis que no se financen via impostos, com pugui ser, per exemple, la Diputació
o els centres autonòmics, per exemple. Sí, però el que me referia, com ficava, derrama no és un extra, ho diré, dins del que se sol aportar a la mancomunitat. El concepte de derrama no és un extra, el concepte de derrama significa, tant per uno com per uno, a participar, que és el que legalment fem els municipis. No? Entonces, a final d'any, normalment sempre sol ser a final d'any quan es comencen a passar les derrames, i bueno, pues, és una cosa que sempre s'ha de pagar i ara pues, estem pagant en regularitat pues, perquè bueno, les administracions al final també tenen que funcionar. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, primer felicitar els Nadals als veïns i veïnes del nostre poble i desitjar-les una bona entrada del 2018. Teníem dues preguntes de decrets i un prec per a la Junta de Govern. Hem trobat en una generació de crèdits de novembre un traspàs del vedat al vedat, normal. Però la pregunta és, el vedat no se paga al comptat? Era la pregunta, o se prorroga el pagament i després... Perquè que en novembre hi hagi una generació de crèdit del vedat i se passe, jo sempre havia entès que se subhastava diners damunt de la taula o com fora, però que automàticament se cobrava i se passava. Però apareix això en novembre per si s'ha canviat, només era això. No perquè la partida estigui mal, sinó per si s'havia canviat el sistema de cobrament. L'altra era si ja havien adoptat vostès alguna mesura per a el pago de l'aigua, perquè fins al 20 de gener és per a pagar el segon trimestre, i si ja havien adoptat el reduir, no reduir, si havien acordat alguna cosa, perquè si no els passos són iguals i per tant el cobrament continuarem pagant-lo un any endarrerit, si havien acordat alguna cosa o no. I després el prec és que veient un acord de la Junta de Govern que se trau de nou la concessió de l'escoleta pública infantil o municipal, no pública, de l'escoleta municipal infantil, si podíem tindre o se'ns facilitara la còpia de l'expedient, de les clàusules administratives i les clàusules tècniques, donat els dos dies que estan, pues, si poden donar per demanada la còpia. Moltes gràcies. Es comencem pel final, senyora regidora. Li donem la còpia, no hi ha res més que dir, no? Si dona la còpia ja està. Sí, no hi ha inconvenient, està en secretaria. Demà al matí, si vol, se passa, li facilitem la còpia. Sí que és cert que encara no hem pogut traure-ho a licitació perquè hem tingut alguns problemes tècnics amb el perfil de contratant de l'Estat, perquè a partir d'ara totes les licitacions públiques se fan a través d'una nova un perfil del contractant a nivell de l'Estat. Sí que és cert que és una qüestió delicada passar-li el plec de condicions, per tant sí que li demané total confidencialitat en aquest sentit, si no hi ha ningú inconvenient. Assumim la confidencialitat. Moltes gràcies. Senyor Cuenca, l'altre. Sí, pel tema de l'aigua, tenim una reunió prevista segon setmana de gener, ¿vale? Per intentar tancar el calendari. És a dir, nosaltres quan entrem a aquest govern tenia un problema també de rebustre bucats des de darrere. És a dir, i la intenció és que passi el que passi a les eleccions properes, qui entre el govern que se forme no tingui aquest tapó ahí. El que passa que, com vostè sap, estan els processos judicials, està el tema de la sentència de l'aigua, hi ha diverses coses, però sí que volem fer-se un poc ja forts en aquest sentit perquè volem que la legislatura s'acabi en el rebut més o menys, si no fetens i aproximat perquè la gent pugui estar pagant. Això suposarà modificar el calendari de pagaments un poc, reajustar-lo un poc, però intentar que sense que grave molt el consumidor, el que al final paga, l'empresa concessionària vagi complint. Passa el que passa, és a dir, si després de 6 mesos canvia la cosa i tal, pues, però sí que anem a tenir una reunió ja per tal de... I nosaltres, que si tenim que fer la nostra feina, que és preparar el llistat, depurar-los i demés, sí que tenim ja personal adequat per a poder portar això endavant, perquè creiem que és tan gran, ahir n'hi ha un doble xoc, com vostè sabrà, senyor Navarro, que és una pressió doble, no? I intentarem que això, que quan s'acabi la legislatura, per almenys estigui el més proper possible del pagament ordinari per a que no se trobi un altre problema d'estos, no? Si vol, quan quede la reunió, li pega un toc i li comento com està el tema o a la Junta de Portaveus. No és ninguna crítica, és que quan pregunto... No, sí, ho entenc, perfecte, sí. Però per almenys quan més gent quan hagués el plenari, més resposta podem donar a les preguntes dels veïns, no? Que és el que al final se tracta. Senyor Simeón, n'hi ha alguna altra pregunta més? Lo del vedat, si se cobra tot l'amuntonar en seguida o s'aplaça... Això ho podràs contestar tu, no? També.
no sé quin decret serà, Toni, però igual el millor és perquè algú ha pagat compensant coses que tenien que pagar-li nosaltres allà i per això se genera crèdit en el partit del Vedat. No sé el decret, si m'ho dius quin és, te puc mirar, però deu de ser per algo paregut això, eh? Vull dir que no és... Preguntarà si se continuava cobrant en el moment que sí, toca. Sí, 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 no, sí, sí. Perquè... que passa que hi ha una part, una part que se cobra, que és gent que a lo millor pues, treballa per l'Ajuntament i compensa d'una forma indirecta el que se li deu per el que té que pagar i que de com més. Algun any, alguna partida últimament s'havia quedat per ahí. Però bueno, ja està, no, si però, se cobra quan toca... Deu, sí, sí, deu, és, el sistema és així, no? O se cobra en directe, en taló, o se cobra en compensació. Moltes gràcies. Vale, pues si ja hem acabat en el torn de les preguntes respecte a les actes, a les juntes de govern i des d'aquesta alcaldia anem a passar als assumptes a tractar i debatre de l'ordre ordinari del plenari. 3.1. Subvenció nominativa, conveni a l'associació CONI per a fomentar activitats de cooperació internacional en el desenvolupament a Guatemala. Vol explicar, bueno, explicar-nos, sabent tots vostès de què va, vos ho explicaré en la comissió. Hi ha alguna pregunta al respecte? Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. La pregunta era si a esta ONG és la primera vegada que se li dona l'ajuda. Ja està. Sí, és la primera vegada. Alguna intervenció? Senyor Andrés. Sí, nosaltres votarem en contra i per una senzilla raó. Han estat durant tot el que portem de legislatura, que ja van a fer quasi 3 anys, entraren a governar fa quasi 3 anys i li van reduir el comedor social del carrer València, que atén a moltes persones d'aquest poble, li van reduir la subvenció de 9.600 que tenia assignats a 3.600. O així no ho van fer veure o així no ho manifestaren en el comedor. Se va reduir la subvenció i finalment el comedor no la volgué acceptar. A dia d'avui segueixen sense acceptar-la, no coneguem de ninguna negociació actual, però sí que vostès en 2.000 euros que tenen per a solidaritat ho envien primer a Guatemala, que inicien la negociació, sí, una ONG que treballarà en les necessitats de Guatemala. I ho envien primer a Guatemala antes que iniciar de nou la negociació en el comedor i incrementar-los l'ajuda, ja que la llavor d'aquest comedor social, la llavor que està fent solidària en aquest poble, no se paguen diners, no se paguen diners. Però tres anys han passat de legislatura i no s'ha ficat solució a aquest tema. Per tant, nosaltres directament el que voldríem és que aquests 2.000 euros anaren a incrementar la partida per al comedor i se millorarà la sintonia de l'Ajuntament en el comedor social. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Bé, nosaltres la votarem a favor perquè considerem que una ajuda pues, sempre és bona, sobretot quan no arribem ni al 0,7% en ajudes, comptant aquests 2.000 i els 3.000 del TOLA. El que passa és que sí que el que han vist és si això arribarà de veres, perquè el conveni veig que està assignat el 19 de desembre i que avui ho passarem per plenari per aprovar-ho, m'imagino que s'aprovarà, i n'hi ha que justificar-ho tot abans del 31 de desembre, vol dir que queden 4 dies per a justificar-ho. No sé si és que ja estarà tot fet d'antes i ara sols és legalitzar-ho, però també ho veig estrany, tenim tot un any i que se tinga que esperar a l'última setmana per presentar-ho a l'últim plenari per a fer-ho. Ho veig pues, un poc precipitat, un poc... no ho sé. No... ho votarem a favor perquè pensem que les ajudes pues, són bones en aquests casos. Se podien donar a moltes altres ONGs, per això preguntar si era la primera vegada que es donava aquesta, però sí que ens estranya la premura i en una setmana i fer-ho tot i no ho acabem d'entendre. Gràcies. Gràcies, senyor Navarro. No puc intervenir jo, senyor alcalde? Sí, clar que sí, tot el món. No, val, dic jo, no? A veure, simplement, molt breument, no?
recalcar que la sensibilitat social d'aquest govern està fora de tot dubte, perquè és un tema que ho hem tractat de forma conjunta tot el govern, i recordo que en els pressupostos de l'any passat vam habilitar una partida de 50.000 euros per emergència alimentària en el poble. S'ha anat incrementant la partida d'emergència social gradualment cada any, i per tant, del discurs del senyor Andrés podia donar-se a entendre una altra cosa distinta d'esta. És el que jo, pel moment, voldria recalcar. La sensibilitat social d'aquest govern està fora de tot dubte, s'ha fet molt més del que se feia i, a més, sempre incrementant cada any un poquet, però sobretot des de la perspectiva de detectar realment les necessitats que hi ha en el poble i, a més, també assumir que hi ha entitats que no són públiques, com per exemple Solidaritat Gitana, perquè no ho ha de dir, que està fent una tasca fantàstica també en tot això, i front a la detecció dels problemes i de quins són els recursos que s'estan desenvolupant, pues, la responsabilitat del govern és tindre per segur que en aquest poble ningú passa fam. I això és el que aquest govern, diguem, ha de garantir, ha de tindre en compte, ha de detectar i ha d'afrontar. Més enllà d'ahir, hi ha discursos que vulguin polemitzar sobre qüestions que crec que estan massa clares i que potser no és el lloc adequat, no sé si és el moment. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, nosaltres alegrem de que de vegades quan se maneja el pomer buscau alguna poma, i com el plenari passa de pressupostos i últimament manegem prou el pomer, doncs alguna poma tindria que caure. I ens alegrem que hagi caigut aquesta poma, encara que sigui de 2.000 euros i no dels 5.000, perquè no entenem que aquests 3.000 se puguen dedicar a aquesta cosa, a altres. Han de dedicar-se a altres partides, però no d'això. I quan nosaltres criticàvem que al llarg de l'any passat, la legislatura passada, vostès se gastaven els diners d'aquesta partida de cooperació i desenvolupament en altres coses que no tocava, doncs de vegades, si ho fem, encara que siguin 2.000 euros, doncs s'alegrem i la votarem a favor. I s'alegrem més encara perquè passen de les fotos del calendari a diners comptants i sonants per a l'associació que pugui fer coses, la qual cosa s'alegrem doblement. És una pena que vostès no hagueren aprofitat la proposta nostra del plenari passat i en lloc de tindre vostè només 5.000 euros per a poder treballar ara 2.000 en cooperació i desenvolupament en ONGs, doncs haguera tingut vostè 15.000 almenys, perquè no arribem ni al 0,0002. De totes maneres, la recolzarem i ja està. Moltes gràcies, senyor Navarro. Senyora Sánchez. Sí, el grup Compromís votarà a favor de la col·laboració amb l'associació CONI, que destina seus recursos humans i econòmics a millorar la qualitat de vida de la infància en Guatemala. Pensem que a poc podrem anar recuperant els índexs de pressupost econòmic municipal destinat a cooperació internacional per a millorar també pues, la vida d'altres pobles que són pues, molt menys afortunats que el nostre. Moltes gràcies. Senyora Trinidad. Sí, jo li vuelvo a decir, a repetir, a recalcar al senyor Andrés que en su momento no se le daba 9.600 al comedor social, que siempre han sido 3.600, excepto ese año que me encuentro que esos 6.000 euros de más se han quitado de ayudas de emergencia social. ¿Vale? Lo vuelvo a recalcar. ¿Vale? Cuando yo entro eran 36.000 euros y me encuentro que me quedan en la partida 30.000, porque esos 6.000 se habían ido al comedor social. ¿Vale? Le recuerdo que el primer año que entramos nosotros, la partida de emergencia social, lo que hicimos fue incrementarla a 40.000, el segundo año fue a 65.000 y para el año 2018 hemos incrementado a 70.000. Este año pasado, aparte de esas ayudas de emergencia social, hemos tenido un convenio con Consum de 50.000 euros para alimentación básica. Y este año 2018 tenemos el mismo convenio. Por lo tanto, yo creo que lo que está diciendo, pues sobraba. Muchas gracias. Sí, sí, diga. Ah, vale. Lo que me ha comentado Juan, que era muy precipitado y esto, es que nosotros llevábamos ya 2 meses y pico hablando con el contacto. Lo que pasa es que esta chica que tenía que venir a firmar el convenio ha estado 1 mes y medio fuera en Guatemala. Entonces, hasta que no ha venido, no ha podido, pero sí que nos lo justifica, sí que da tiempo y llegará. ¿Vale? Muchas gracias.
Señor Andrés, ¿vol agarrar un torn de paraula vostè? Sí, només dir-li a la senyora Trini que usted me dice que la partida social se redució en 6.000 euros para darse a una partida social de mucho más calado y de mayor emergencia social, que era la de dar comida, cobijo, que pudieran lavarse la ropa. Claro, es que al final, claro, dice, no, es que se dieron 6.000 euros más al comedor social Santa Ángela y se quitó de la partida social. Vaya, ¿y dónde iba ese dinero? No iba a Guatemala como estos 2.000, ¿eh? Iba a Silla, a la gente de Silla, sí, iba a Silla, a la gente de Silla, a un comedor, para que la gente tuviera comida, para que la gente tuviera cobijo, pudiera lavarse la ropa, pudiera tener electricidad. Y ese dinero iba para eso. Donde no iba ese dinero era Guatemala, como van ahora estos 2.000 euros. Ustedes mandan ahora 2.000 euros a Guatemala y ponen una excusa mala de que en su momento se quitaron 6.000 euros porque se quitaban de la partida social. Y es que iban a una partida social mucho más eficiente y mucho más directa a la situación social de muchas personas. Eso también tiene que entrar en su cabeza. Y también se lo voy a repetir yo las veces que haga falta, señora Trini. También se lo voy a repetir yo las veces que haga falta. Nos seguimos repitiendo lo mismo y ya está. Y que luego el pueblo pues juzgue si esos 6.000 euros se quitaron de una partida social y se mandaron a Guatemala como estos 2.000, o también se quedaron en una partida social que era para ayudar a las personas que estaban en ese momento y siguen estando en ese momento en una situación de pobreza extrema, ¿eh? Porque tienen que acudir a pedir comida, a pedir comida de caliente, ¿eh? A ducharse y a muchas otras más necesidades. Por lo tanto, yo creo que destinarse a esa partida social era mucho mejor en ese momento que dar cheques. Muchas gracias. Sí, señor Mateo. Sí, yo quería contestar porque como también, bueno, en primer lugar me felicito por las intervenciones, ¿no? Incluso por la de España 2000, porque evidentemente posiciona cada uno donde está. Y con una diferencia que los nacionalistas chauvinistas nos separan y los conceptos de clase nos une en el sentimiento de que cualquier empoderamiento de la sociedad, sea en Guatemala, sea en Silla, sea en cualquier otro sitio, es el mismo objeto por el cual una organización de clase debe trabajar. Por tanto, a partir de ahí, nosotros nos felicitamos por esta apuesta por recuperar los proyectos de cooperación en este municipio y, bueno, también advertir que también lo ha comentado Antonio, ¿no?, con el tema de los calendarios. Este ayuntamiento ya colaboró desde la Concejalía de Cultura porque entendía, y porque además entendemos que desde Cultura tenemos la obligación también de servir como herramienta básica para la transformación social. Veíamos también una posibilidad en cuanto a poder colaborar con unos calendarios, con esta asociación, para que pudiesen también participar en los diferentes colegios, y se hizo también una compra de un número de calendarios y que se distribuyó en los diferentes centros escolares. Por tanto, nosotros nos felicitamos de que Silla recupera su partida de cooperación y, bueno, aquellos que utilizan la política de intentar confrontar con ayudas sociales que deberían de incrementarse con el concepto de que las partidas de cooperación lo que hacen es restringir o reducir las partidas que a nivel social puede tener un ayuntamiento, nos parece realmente pues a la política a la cual España 2000 nos tiene acostumbrados desde hace ya mucho tiempo. Muchas gracias. ¿Vol algú agarrar el torn de paraula? Sí, mestre. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, efectivament, que hi hagi una partida de col·laboració de cooperació internacional, jo crec que és un valor compartit per tot el món, excepte algunes excepcions. Jo estic d'acord, senyor Andrés, en que estaria molt bé que se millorara la sintonia entre el menjador social i l'Ajuntament. No sé jo si la millor forma d'aconseguir-ho és fer el que vostè està ara fent així en este plenari, traguent-ho com a un arma de debat. Jo crec que aquesta sintonia estaria molt bé que se millorara.
Este ajuntament ha intentat subvencionar en 3.500 euros a esta associació i ojalà algun dia els acceptarà. Fins que no els accepte, no podrem pressupostar res al respecte. I esperem millorar aquesta sintonia, seria algo fantàstic. Perquè efectivament hi ha una tasca social que està fent este hogar i no veiem motiu pel qual no siguis fent-ho, però també és una entitat de la societat cívica completament independent i és molt lliure d'elegir quins diners vol rebre, quins diners no vol rebre, com se financia o com no se financia. I això des de l'Ajuntament i des d'este govern també ho respectem, des de la voluntat de tenir la millor de les sintonies possibles, efectivament. Però jo li demanaria a vostè que se replantejara el que acaba de fer vostè així, perquè això no col·labora a millorar la sintonia. Moltes gràcies, senyor regidor. Algun torn de paraula més? Sí, senyor Simeón. Bé, per donar-li sentit al vot, que pensem que no és lloc de debat este punt per a parlar d'altres partides socials, això ja se parlarà en altres punts. És una partida de cooperació, per tant, recolzarem la proposta que se fa. És una societat que està registrada en Silla i, per tant, hi ha persones de Silla que se desviuen per altres, bé siga en Silla, bé siga en València, en Guatemala o en on siga. Per tant, hem vist el conveni, veient que està tot correcte i res més. Col·laborem, votarem a favor de la proposta. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyora Martínez. Bueno, yo por contestarle y acabar, porque no voy a hablar más de este tema, le recuerdo que esos 6.000 euros no fueron para ayudas de un sitio a otro. Le recuerdo que esos 6.000 euros fueron para acabar unas obras de las cuales creo que el ayuntamiento no creo que deba pagarlas, ¿vale? Y le recuerdo que en su momento nosotros intentamos, no una, creo que fueron, si no recuerdo mal, 3 o 4 veces hablar con ellos y se nos negó y no quisieron firmar el convenio, ¿vale? Por mi parte, e incluso les comentamos de hablar y tampoco quisieron, o sea, por nuestra parte yo estoy muy tranquila de lo que estamos haciendo. Moltes gràcies. Conforme has acabat tu, volia jo continuar, és a dir, no anem a dormir tranquils l'equip de govern perquè encara n'hi ha molta necessitat en el carrer, d'acord? Però podem dormir tranquils de tot aquell treball que estem fent en solidaritat en aquest Ajuntament, perquè de la manera que vostè ha parlat, senyor Andrés, si vostè és una persona intel·ligent i sap com van ser les coses, de 30.000 euros que n'hi havia quan vosaltres entrarem en solidaritat, ara tenim ajudes a emergència social, 150.000 euros per a crear empleo, tenim 120.000 euros per a pal·liar el que és el tema, per a lo que és el tema del menjar i, a més, també la pobresa energètica. És a dir, tot això que estem fent des d'ací són més diners que entren respecte a el que vostè deia del comedor de Sor Àngela de la Cruz. Mire, jo no sé on van a parar els diners d'aquesta gent ni quina entitat jurídica té. Jo no ho sé, és una entitat privada, no ho sabem. Teniu números? En l'Ajuntament no tenim números. El que sí que sabem en aquest Ajuntament és on van a parar els diners que nosaltres ens gastem cada euro i cada cèntim que nosaltres ens gastem en aquesta partida de solidaritat. Això sí que ho sabem. Això ho sabem des de la regidoria de serveis socials i de salut pública. Per tant, aquests diners que vostè està dient que no estan allà, estan ací i sabem on els gastem. D'acord? Però estem invertint més i estem gastant més. Bé, vots a favor de la proposta? Vots en contra? Moltes gràcies. Abstencions ninguna. Tot a favor i no en contra. El segon punt de l'ordre del dia, nomenament de xutxe, xutxessa de pau, titular i subtitulat. I substitut, perdó. Alguna pregunta? Alguna intervenció? Senyor Andrés? Sí, ja... Ja vàrem manifestar el nostre posicionament respecte a aquesta qüestió en la comissió informativa i sí que és deberes, va ser deberes que allò que prediquen alguns dels grups, sobretot, que formen el govern, allò de la separació de poders i tot allò, la independència de la justícia, el que no n'hi ha que polititzar l'administració, el que no n'hi ha que polititzar cert ens municipals, supramunicipals, en aquest cas no va ser així. Està clar que vostès, si tingueren més quota de poder, la separació de poders
la passarien igual que passa un tren d'alta velocitat. O sigui, així la passarien. Vostè clavarien a dit, com van a fer ara, clavarien a dit a la gent dels seus partits i polititzarien la justícia tot el que poguen i més. I aquest és un exemple ben clar. No? Baix el nostre punt de vista, aquest és un exemple ben clar. Comencem pues, per allò que poden, per polititzar el juzgat de Pau de Silla. Anem a llevar a una persona que durant 17 anys, que ha passat per diferents governs de diferents sintonies, ideologies polítiques, etcètera, 17 anys, una persona que ha fet una feina intachable, ningú li pot reprochar res en este poble, ha estat sempre a l'altura, no ha sigut arbitrari ni partidista, ni estava afiliat a ningú partit polític, ha estat donant el callo i donant la talla durant 17 anys. I ara, com ha entrat un equip de govern i estan renyint la majoria de vegades per a veure qui imposa la seva ideologia política en les seues àrees i en el que és el municipi i a poder ser en les escoles també, pues anem a imposar-la en el juzgat també perquè ahí tenim algo de competència. I és el que passa. Anem a llevar a esta persona d'esta forma, anem a llevar-la de jutge de pau i anem a posar a uno del nostre partit, si no ho han fet, no n'hi ha més, no n'hi ha més. I anem a posar a uno del nostre partit com a jutge de pau. O sigui, si en aquestes quotes de poder i en aquesta permissibilitat, que és la del juzgat de Pau de Silla, ja ho fan aixina, que tinga la gent del poble por de com ho farien en altres quotes de poder i en altres esferes. Que tinga la gent por de com ho farien, perquè estaria cantat. I damunt, com en advertències com les que ens fan per tindre una forma diferent de pensar, ens adverteixen de que això té les seues conseqüències, pues no volem dir com se les gastarien en més quotes de poder. Això pareix que ha evolucionat molt, pareix que la gent siga més jovial, alguns s'abanderen ser els més demòcrates, però t'adverteixen que per no pensar com ells pues pot ser que tingués conseqüències. I és el que passa així. I és el que passa així. Però bueno, nosaltres no tenim por a dir el que diguem, a pensar com pensem i a plantejar-ho públicament i en el cap en alt, com sempre hem fet durant més de 11 anys. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. No. Nombrament de Pau, ja en la intervenció anterior han comentat un poc, cada 4 anys se suposa que se pot canviar, ha arribat ara el moment, hi ha 3 candidats, s'han presentat 3, però se torna a presentar el mateix, se torna a presentar el mateix que durant 17 anys ha estat realitzant aquest treball, que no ha tingut cap de problema, que ha passat per diferents alcaldes, del PP, del PSOE, quatripartit, per tots i que no ha tingut cap de problema. I ara pues, es canvia legalment, perquè cada 4 anys se'n presenten 2 més i es pot triar, però al final és una decisió política que ens l'han comunicat en les comissions, que ara se va votar així, però tampoc saben res més, no ens han dit, mira, el canviem perquè aquesta persona podrà treballar millor, podrà fer aquesta feina d'alguna manera més interessant o que pugui aportar més per al poble, sinó directament pues, llevem a aquesta persona que porta 17 anys i que se torna a presentar per una altra. Com no sabem el per què se lleva a aquesta persona que sí que se torna a presentar i no tenim ninguna explicació, només una explicació política, pues, ho deixarem per al govern que ho apoye. Nosaltres ho votarem en contra. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Navarro. En el plenari passat de pressupostos davant de les propostes de diferents grups polítics li parlàvem a vostès de cometes, perquè no s'ho prenguin mal, de soberbia política. És a dir, som nou i per tant no fa falta acceptar ninguna proposta que vinga des de l'oposició. De vegades tindre nou regidor i tindre la majoria absoluta no vol dir que se tinguin en principi raó en totes les coses. Vostès, al nostre entendre, tenen tota la força política, nou vots, tota la legalitat del món per a fer aquesta decisió, però no el fan bé. Nosaltres creiem que avui
no estan fent les coses bé, que se podrien fer d'una altra manera, que segurament si hagueren consultat o hagueren parlat, hagueren hagut no propostes de noms, sinó propostes de formes, propostes de coses. És a dir, un jutge de pau que porta 16 anys en el nostre poble i del qual nosaltres no tenim coneixement de cap màcula, entre cometes, de que se'ns hagi dit res, entenem que no pot ser aixina d'un plenari. Ho entenem. I per tant, aquestes formes, a pesar de que tinguem tota la força política i és una decisió política, perquè podem fer-lo legalment, nosaltres creiem que de vegades les coses se poden fer d'altra manera. Se poden fer d'una altra manera, que arribarien vostès al mateix lloc, però deixarien les coses d'una altra manera millor fetes. Nosaltres d'ací volem felicitar al senyor José María i agrair-li el treball que ha fet per al nostre poble. I agrair-se-lo de veritat. Tres vegades ha passat per aquest plenari i nosaltres sempre l'hem votat a favor. En l'assemblea que tingueren, nosaltres mai hem votat en contra d'una proposta d'un jutge o jutgessa en el nostre poble. Tampoc ho farem avui. Però sí que ens agradaria, i li desitgem lògicament tota la sort al senyor Lluís Martínez, la faena com a jutge de pau del nostre poble ha de tindre. Però creiem que de vegades, si vostès deixaren que algun més opinaren, farien el que tenen que fer, ningú llevaria la raó, ningú les llevaria perquè són vostès nou, però a la millor les coses podrien anar d'una altra manera. I és veritat, i se ho dic perquè és veritat que se queixem tots de que el Consell, és veritat que el jutjat de pau és el que ens toca a nivell local, que no estem parlant del Consell Jurídic no sé què, que no estem parlant del Tribunal Constitucional, vale, però és la decisió política que ens toca. I en aquesta decisió política vostès estan fent el mateix que estem criticant tots i vostès també al Consell de Poder Judicial o al Tribunal Constitucional. Perquè a part de nou, n'hi ha més. I se suposa que ese jutge de pau, esa jutgessa de pau, hauria de ser d'una altra manera. I el que entra també hauria d'entrar d'una altra manera. Nosaltres en la votació s'abstindrem. Agrair-li a la persona que és tot el seu treball i desitjar-li tota la sort del món al que entra. Moltes gràcies, senyor Navarro. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. La veritat és que, com han dit companys, després de 16 anys en diferents alcaldies, perquè entraven allà per el 2001, seguint alcalde, tenint l'alcaldia Esquerra Unida, després estigui el Bloc, ara Compromís, després ha passat per el Partit Socialista, continua passant pel Partit Popular i ara torna a ostentar l'alcaldia el Partit Socialista. Per tant, aquesta persona ha tingut bona sintonia en diferents governs, encara que li puc assegurar que cap alcalde pense que en aquests 16 anys s'ha enterat de la tasca que ha fet, perquè realment la comunicació que n'hi ha en l'Ajuntament és pràcticament nula. L'únic és que l'Ajuntament s'encarrega del manteniment del local i de les fotocòpies i del material d'oficina que pugui gastar des del jutge de pau i ja està, perquè no n'hi ha exactament. Jo crec que la gran part de regidors d'ací no sabem exactament o no coneguem a fons les tasques que pugui desempenyar, perquè no és una cosa que se porti la bandera política en el jutjat de pau. Per tant, aquesta persona connectava molt bé en qualsevol ideologia que ostentara l'alcaldia. Per això no entenem la manera de procedir del govern en aquest tema. Abans, en un altre punt, se parlava d'elegància i penso que en aquest tema el govern no ha sigut elegant en aquesta persona, perquè penso que aquesta persona ha presentat la sol·licitud per a renovar el seu càrrec com a jutge de pau i que en aquest cas se li ha denegat perquè se li ha otorgat a una altra persona, que no posem en dubte des d'ací de la seva capacitat i que li desitgem tota la sort del món per ostentar el càrrec que va ocupar, pensem que no han sigut elegants. I això demostra que no se pot actuar com a nou persones, com un rodillo en qualsevol veí del poble. Si vostès no volien que aquesta persona continuara,
que menos que haver quidrat abans de que s'obrir aquest procés, haver-lo quidrat al despatx d'alcaldia, haver-se pres un cafè en ell i haver-li explicat, pues, mire, vostè porta 16 anys al front d'aquest càrrec, pensem que s'ha de renovar aquest càrrec i donar-li l'oportunitat als tres veïns del poble per a poder ostentar aquest càrrec de jutge de pau, i això no ho han fet. Això no ho han fet, per tant, pense que aquesta persona no se mereix aquest tracte humillant per part del govern del nostre poble. Per tant, nosaltres, davant d'aquesta actitud del govern de Silla, votarem en contra d'aquesta proposta. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo vull dir-los a tots vostès que el sol és per a tots. Si l'aval que vostès estan ficant a la taula és que du 16 anys, i al·ludixen també, com vostè, el senyor d'Espanya 2000, la vieja política, estem dient que estar més de 8 anys de polític o 12 ja fa tufo, no? Du 16. Nosaltres reconeguem la feina que ha fet aquesta persona també, clar que la reconeguem. El que passa és que nosaltres creguem que aquesta persona que va entrar ara, per cert, no entra dit, s'obre un procés en el qual se publica en el boletí oficial de l'Estat. Vostè igual no, perquè és regidor i no pot, però qualsevol persona de Silla se podia haver presentat. S'han presentat tres persones, torna a repetir, el sol és per a tots. Se presenten i nosaltres, l'equip de govern, decidim una persona tan senzill com això. Tan senzill com això. Creguem que la persona que va entrar ara ens pot donar millor resultat i va fer millor tasca. És lícit o no és lícit? No se fica ningú a dit. Se fa un procés en el qual se publica i tota persona pot apuntar-se i tota persona pot ser jutgessa de pau en aquest poble. Després sí que és de veres que té que passar per una entitat tan soberana com és esta, se té que votar i nosaltres elegirem, ni més ni menys. Però que així ha dit no se fica a ningú. Per tant, dit això, deixarem un segon torn de paraula. Senyor Andrés. Gràcies, senyor alcalde. No és comparable la comparativa que intenta vostè, la justificació que intenta vostè fer així davant dels veïns de Silla. No és de calat suficient com per a convèncer, per lo menos a mi, i jo crec que a molts veïns menys, perquè el primer és que diu que vostè, que quan un polític porta 16 anys, fa olor. No és comparable perquè un polític cobra i el jutge de pau no cobra. Per tant, per lo tant, no és el mig de vida, me refereix jo. No és el mig de vida. Un polític busca el mig de vida i un jutge de pau no pot viure de lo que cobra. Ni pot pensar-se-ho siquiera. I no té eixa comparativa. Baix el nostre punt de vista, vostès diran que obrin un procés, que fan tal, però al final és una decisió de l'equip de govern, perquè l'equip de govern, en majoria, votarà. Votarà i votarà una persona que ha sigut assessora del Partit Socialista durant molts anys, assessora de campanya i ha estat participant activament sempre en el Partit Socialista, des de la seva fundació, crec. I estem parlant de que això sí que és possible que puga motivar a olor o inquietuds a molts veïns que coneguen este cas. Jo ho dic per vostè, si a vosaltres m'està igual, això és una decisió seua, si n'hi ha alguna conseqüència política, el carrer serà i els veïns serà qui ho manifesten en les votacions i ja està. Nosaltres simplement es donem el nostre pareixer i la nostra opinió. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Mateo. Sí, jo pediria que la medida de lo posible las intervenciones se hiciesen con el respeto posible, porque creo que hay que reconocer que es un trabajo que se ha venido realizando durante 16 años de manera correcta, en la que, como se ha dicho, participó Esquerra Unida estando en la alcaldía en el nombramiento. Pero creo que tampoco pasa nada porque en un momento dado se plantee pues que, bueno, después del tiempo transcurrido, dado el nuevo equipo de gobierno, se plantee la posibilidad de la renovación del cargo.
Eso no quiere decir en ningún momento que se efectúe ni se tenga que realizar porque no se esté de acuerdo con la manera de trabajar, ni mucho menos, pero también es legítimo dar la oportunidad a un cambio en el juzgado de paz. A partir de ahí, pues esperemos que el listón que se ha dejado se mantenga o se supere. Si no se trabaja de las mismas condiciones, pues seremos responsables y tendremos que poner las medidas necesarias para que al final se continúe trabajando como se ha venido trabajando hasta la fecha. Muchas gracias. ¿Vuelve usted, señor Fuster, la palabra? Señor Mestre. Sí, gracias, señor alcalde. Bé, jo penso que estem globalment d'acord en que hem d'agrair-li al jutge de Pau eixint de la seva tasca. Penso que li hem de donar l'enhorabona, que ningú té res en contra d'aquest home que ha complit la seva llavor de forma honorable. També al mateix temps tots estem d'acord, trobo jo, que la nova persona designada proposada per a ser el jutge de Pau és una persona que té mèrits sobrats, no dic que en tinga ni més ni menys, però que té mèrits sobrats per estar ahí. Des de si en democràcia a nosaltres ens agradaria que el mecanisme d'elecció fora per elecció popular, però també hem d'entendre que és un càrrec en certa forma secundari, és a dir, no és un càrrec estrictament representatiu, i si plantejarem això, que igual seria interessant, estaríem més en un model anglosaxó on elegixen a càrrecs del món judicial, no?, per votació directa. Seria interessant, pensem, a nivell de poble. Però el que hi ha ara mateix és el mecanisme existent, efectivament l'alcalde abans ho ha dit, no és adit, hi ha un procediment en el qual se presenten candidats, i d'aquests candidats se fa una proposta a plenari i el plenari és el que valida. Per tant, és una elecció derivada, té una legitimitat de segon grau, però de la mateixa forma que s'elegís al president de l'executiu de l'estat espanyol, vull dir a Rajoy, se l'elegís en una votació derivada de legitimitat derivada, no?, de segon grau. Pues és això el que s'està fent així, vull dir que la legitimitat està, no? Per tant, poc més que afegir, trobo que efectivament, com han dit algun company, renovar en democràcia no està mai malament, patrimonialitzar els càrrecs tampoc és una bona idea, i a partir d'ahir pues, donar-li les gràcies per la tasca realitzada durant 7 anys, que efectivament ahir el senyor Serafín té tota la raó, no hi ha hagut ninguna queixa, perquè hi ha ninguna màcula, com diu el senyor Navarro, i per tant ahir pues, enhorabona al senyor José María. I molts ànims al nou jutge de Pau i ja està. No? Jo penso que això no té massa més transcendència des d'un punt de vista institucional, perquè jo entenc que és un funcionari normal de les institucions democràtiques, que aquestes coses passen. Poden passar cada 4, en aquest cas ha passat a 16 anys, bueno, pues jo penso que inclús el fet que hagi sigut en 16 anys és un mèrit en el currículum del senyor jutge de Pau i així, no? I res més. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, molt bé, per tornar a la circumstància que de vegades en certes coses ser majoria no és prou. Moltes gràcies. Senyor Melero. Sí, jo simplement per fixar un poc el nostre parer i que se conega. Primer que res, felicitar al senyor José María per els 16 anys de servei públic que ha prestat al poble de Silla. I a partir d'ahir crec que de manera deliberada alguns components d'aquest consistori volen enredar el personal. Primer perquè no és el govern qui tria a aquesta persona, sinó qui proposa al ple de Silla per a la seva tria a un nom. I això pues, podria donar-se la circumstància que se triara o que no se triara. I per tant, n'hi haurà qui votarà a favor, n'hi haurà qui votarà en contra, però mai serà per les raons que vostès han aduït. Hauran de votar la proposta si els agrada o no els agrada la persona que se proposa. No per la manera que s'ha fet, no per el procediment, sinó perquè el procediment està taxat. De fet, vostè diu que nosaltres polititzem la justícia i jo penso que és tot el contrari. Jo penso que la justícia és ben polititzada, està tan absolutament polititzada que justament aquest tipus de processos, quan s'han de produir i es produeixen de la manera que ho diu la llei, porten a circumstàncies com les que estem veient nosaltres avui ací. Que persones determinades en pro de fer política per al seu públic pues, utilitzin fins i tot el procediment legal establert per aliar el personal. I això és el que no és recomanable, ni acceptable.
Però n'hi ha qui vol fer-ho? Doncs pues no n'hi ha ningun tipus de problema. Se pot continuar enredrant i així que la gent pues, s'enerve i tal. Mira, jo el que penso és que s'hauria de canviar la legislació i com en els Estats Units, triar el xèrif o triar al fiscal del condat en eleccions obertes per tots els ciutadans, que és com ho fan allí. Pues no seria una mala idea que el xutxe de Pau també es presentara qui volguera i n'hi haguera una votació lliure per part de tota la ciutadania. I això és la que jo demane. I això és la que jo demane. Però com que jo no tinc la capacitat de canviar la llei en el Congrés dels Diputats, que és qui estableix el procediment per a la tria d'aquestes persones, pues me tinc que cenyir a el procediment legalment establert. I com al remat se presenten tres persones que per a mi mereixen el major respecte i consideració i l'únic que passa és que tinc que triar entre una de les tres, doncs tinc que triar entre una de les tres sense ferir els sentiments de ninguna de les altres dos, que és el que vostès han pretès esta nit en este debat de manera maniquea. I pense que això és una falta de respecte per a la persona que se va triar i per a les altres dos que no han estat triades. Perquè si nosaltres, els que formem este govern, tenim que triar-ne una de tres, n'haurem de triar una, no? Bueno, pues así está la nostra proposta per a que vostès voten el que creguen convenient. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, si ningú diu que no siga legítim el que vostès van a fer avui, jo el que dic és que no són elegants, perquè vostès sabien el que anava a passar antes de que s'obrira el període de presentació de sol·licituds. Per tant, que menys que ir així sabent en l'Ajuntament el que passa en un xutxe de Pau, que ningú sap el que passa en un xutxe de Pau, perquè a l'Ajuntament no se ve absolutament res. Així rebotats de les persones que volen casar-se en l'alcaldia, l'únic contacte que n'hi ha en el xutxe de Pau, l'agarrar i els expedients del xutxe de Pau dels casaments que ens exporten a l'Ajuntament. Per tant, vostès no tenen ninguna valoració al respecte, sinó que és un prejuí que vostès fan, que me pareix totalment legítim. El que no me pareix correcte són les formes. Si ho tornen a repetir, una persona que està 16 anys al front d'un càrrec, que menys que citar-lo abans de que passi tot això, perquè se sabia perfectament, i no me poden dir vostès que aquesta persona no sabia ningú que s'anava a presentar a xutxe de Pau, se sabia perfectament, i que manera elegant de dir-li a aquesta persona no te presentes perquè no vas a continuar. I hagueren quedat vostès de categoria, però ni això, ni un cafenet ni una simple conversació. Per tant, nosaltres, la proposta que vostès porten així, vostè comentava que a l'hora de la votació n'hi hauria que fer un raonament de per què se va votar a favor, en contra o abstencions. Pues bé, nosaltres, con tot està raonament motivat, li puc assegurar que quan hem anat a consultar l'expedient sabíem, seguint les valoracions tècniques que diuen vostè moltes vegades, sabem que en una carta de recomanació per part de la secretària del xutxe de Pau, en la que està molt contenta en la continuïtat del xutxe de Pau, i entonces anem a fer-li cas a aquesta carta que no consta en l'expedient i votarem en contra de la proposta que per part del govern ens porten a ser el plenari. Podia parlar molt, moltíssim, moltíssim d'això, però vaig a ser tan elegant que no vaig a desvelar absolutament res de tot el procés. Sols li desitge a qui entre que ho faci el millor possible i li doni l'enhorabona a José María Zaragoza per tot aquell temps que està desenvolupant això. Però vos dic que en aquests moments val més per lo que calle per lo que dic. I vaig a callar-me. Perquè dona vergonya moltes de les coses que han passat fins així. Anem a votar. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Uf, si parle.
Passem al segon punt. Moció del grup municipal Ciudadanos sobre el projecte de llei de l'Horta de València. Senyor Fuster, per favor. Sí, gràcies. La moció que presentem així és ve a raó per la llei que s'està tramitant en el Consell Valencià respecte al projecte de llei de l'Horta Valenciana, que se suposa que és per a protegir a l'horta, però al mateix temps marxina als agricultors, als llauradors. Per això, al grup Ciudadanos, igual que a altres grups, des d'AVA, l'Associació Valenciana de Llauradors, se'ls han comunicat unes mesures per a modificar aquesta llei i que se tinga en compte els llauradors i que no se'ls discrimine. Que s'intente protegir el camp, que això és correcte, això és el que tenim que lluitar, però per a protegir el camp, que no siga soles, deixant el binomi o el camp sense llauraor, doncs no val per res. Presentem 12 punts en la moció, i que són els que ens han passat des d'AVA, i que creguem que tot això, si en el que és la tramitació de la llei que s'està fent en el Consell se poguera modificar, milloraria aquesta llei i podria servir realment per a protegir i per a fomentar l'horta en València. Alguna pregunta? Senyor mestre? Sí? No, primer li toca a vostè. A veure, és una pregunta molt concreta, senyor Fuster. En el punt 6 he comparat la proposta de l'AVA, perquè això vostè, Ciudadanos, el que fan bàsicament és arreplegar la proposta de l'AVA i presentar-la. Bàsicament la repliquen, correcte? I en el punt, o sigui, AVA, l'Associació Valenciana d'Agricultors, no? Que és un sindicat, un dels sindicats agraris. No? I en el punt 6 jo he vist una discordància entre el que presenta AVA i el que presenta vostè. El que vull preguntar és si és una errata, simplement. Perquè sap el que li dic, o ho té detectat o li ho especifica. Val, en el punt 6, pues, així diu utilitzar preferentment de los incentivos y bajo ningún concepto, ¿vale? Entonces, la original de l'AVA, después de incentivos, diu incentivos fiscales para revertir la situación en los suelos agrarios infrautilizados, y a partir ya continúa ya, ¿no? Y bajo ningún concepto emplear la vía represora. ¿Pot haver sigut un error de que la línia toquetechando en el Word se li ha xaborrat? O no sé si és deliberat o no, m'agradaria saber-ho. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Ivan. Sí, tinc diverses preguntes per al representant de Ciudadanos. Mira, la primera és respecte al punt primer, no? Garantir la viabilitat d'explotacions agrícoles i ramaderes mediante medidas de apoyo claras, específicas y concretas. Bueno, esta moció és l'avantprojecte de la protecció de l'horta i el seu camp específic, com ve marcat en l'article 3, és precisament l'Horta de València. Bàsicament, sé que és del Tribunal de les Aigües, sé que és Real de Montcada, Canal del Túria i hortes de poblacions com Picanya, Paiporta, Torrent i Catarroja. La meva pregunta és, per què hem de recolzar explotacions ramaderes si no n'hi ha ninguna? Perquè és un corte i pega. És a dir, hem llegit la llei, l'avantprojecte, no n'hi ha una llista de les ramaderes. Només que n'hi ha, en alguns casos concrets, ubicació de cavalls, en l'hortanor sobretot, d'animals que són tipus genealògics d'aquella zona. Però seguim perquè en els apartats 4 i 5 reitera la dotació pressupostària de la llei per a ser vigent. Llavors jo m'agradaria que m'explicara quina llei de principis bàsics o protectora porta afegida allà una dotació pressupostària. I li vaig a ficar uns exemples, vale? Llei de seguretat vial, diu que les carreteres han d'estar en perfecte estat perquè puguis conduir en seguretat i en tal. Depèn de qui sigui la carretera, s'encarregarà de mantindre-la. No n'hi ha una dotació pressupostària. Llei de procediment administratiu, la modernització famosa que estem ara en pràctica, diu que les administracions han d'estar modernitzades en un període de temps, però no ve una llei d'acompanyant, o sigui, no hi ha un pressupost específic per això. Llei de salut pública universal, no ve ningú acompanyament. Llei orgànica d'educació, no ve acompanyada per ningú plantejament pressupostari. Llei orgànica de seguretat ciutadana, tampoc. O sigui, les lleis que marquen aquest tipus de coses són les lleis pressupostàries. I condicionar una promesa d'una llei d'aquestes a que tingui pressupost és inviable, perquè a més és
jurídicament contrari. Un altre punt que li ho ha comentat el senyor de el meu company Salva Mestre és el principi de l'expropiació com a acte repressiu. És el que vostè fica en el seu punt 6. O sea, utilizar per frente los incentivos y bajo ningún concepto emplear la vía represora como es el caso de l'expropiació. Ciudadanos considera que l'expropiació en un just i preu, una llei que és de l'any 54, és una activitat repressora? És a dir, quan un ajuntament expropia els vials per a que desembolse el canal i no s'ofegui silla, està reprimint? Quan anem a fer un poliesportiu o anem a fer un col·legi i els propis terrenys d'utilitat pública se paga un just i preu, les garanties legals, un tribunal al qual pot recurrir, és una activitat repressora? Perquè cuidado el que estem dient així. En cap moment això és una activitat repressora. És constitucionalment legal. Per tant, volem que ens ho aclarisca. No limitar el sistema de regadiu en cada parcel·la. Això serà bo per a tots. I més en un dia intentem invertir en infraestructures. Entonces, si vostè me subvenciona el rec per goteig i jo acabo regant a manta, quin sentit té això? Volem que ens ho expliqui. Punt número 10. Facilitar tràmites administratius per llevar a cabo qualsevol infraestructura necessària. Mira, jo soc funcionari de la Conselleria d'Agricultura i me'n ve el Consell Calagari. ¿Me pot dir qui està al mig són ixos? És a dir, que per canviar d'un cultiu de ceba a melònia que he de demanar un permís? Per a ballar un camp en la comunicació al Consell Calagari i aguantar les mides no n'hi ha prou? Quins són els tràmits burocràtics que són tan farragosos? Perquè m'agradaria que m'ho explicara, perquè jo els desconec. I ja per últim, per mi és la més sangrant. Incloure tots els agricultors professionals i no en les subvencions. Punt 12. I jo vaig a gastar, per fer aquesta pregunta, un exemple que tenim vos en este plenari, que és Andrés. Andrés és agricultor professional. Vol dir que si Andrés, que viu de la terra, i jo, que soc funcionari i tinc un camp, el retobate perquè la collita no és bona, tinc el mateix dret a les subvencions d'una persona que viu del seu esforç i de la seva terra? Vol dir que n'hi ha que distingir, no distingir, que uno que no se dedica al camp de forma permanent té el mateix dret a les subvencions que uno que viu d'això? Vostè sap què sentís un llaurador quan retobata la collita que viu d'això? Frustració, incapacitat i damunt té por. El que no viu del camp, això ho té superat, té un salari per a poder viure. I aquest tipus de qüestions, els agricultors no professionals són els que acaben tergiversant la història, són els que fan caure els peus, són els que deixen de cultivar les parcel·les perquè s'embruten, són els que quan les herències es reparteixen acaben per no treballar les terres i se fan bancals perduts. Per tant, m'agradaria que m'explicara sobretot aquest últim punt, perquè és determinant per a recolzar o no recolzar aquesta proposta. Moltes gràcies. Alguna altra pregunta? Senyor Fuster. Algunes més que preguntes apareixen intervencions, però bé, intentarem solucionar totes les preguntes que m'han fet. Vaig començar per els punts. En el punt 1, garantizar la viabilitat de les explotacions agrícoles i ganaderes mediante medidas de apoyo claras, específicas y concretas. Mantenc el dubte en esta pregunta. No sé que se referís en esta pregunta. El que se vol és que se garantisca l'explotació agrícola, que el que estem parlant, que el llaurador no li passi, que tinga que acabar passant del retobato. La pregunta no és, senyor Fuster. Agrícoles i ganaderes. ¿Me pot dir en esta llei quanta ganaderia n'hi ha, per favor? La quantitat, jo penso que no és l'important. En el cas que n'hi ha qualsevol explotació, tindrà el mateix dret que la resta. Si n'hi ha un 5% o un 1%, perquè no té que poder optar a ajudes. A lo millor ara no n'hi ha, però d'ací 5 anys n'hi ha canvis i sí que n'hi ha explotacions ganaderes, perquè no tenen que poder tindre ajudes també. La qüestió és que es puga treballar i protegir l'horta. Per a protegir-la en explotacions, una explotació ganadera, si fa que aquests camps, que és el que se pretén, el motiu general de la llei, que està molt bé, que és protegir l'horta per a que no s'especule en ella, que no se passi a urbà, que no s'especule. Si també és ganadera, quin problema n'hi ha? Que n'hi hagi menys no significa que no n'hi hagi i que se puga fer. Acaba de dir vostè que sí que n'hi havia en xicotetes quantitats de cavalls. Ho ha dit vostè, jo dic el que ha dit.
Després parla en el punt 6 que hi ha una discrepància perquè està retallat. Estem parlant de la via repressora. Per a nosaltres sí que és una via repressora. Una via repressora en la que si en dos anys un llaurador no treballa al camp perquè no és li rentable, perquè està treballant i la compra del seu producte no li dona, al final deixa de treballar-lo. Intenta per un altre producte. Ell és una persona autònoma que viu del camp. Si se gasta els diners en aquest camp, en treballar-lo, en abonar-lo, en produir, per a que al final li costi diners, ho deixa. I per a nosaltres sí que és una medida repressora perquè li estàs dient no, si és que en dos anys no fas res i no aconsegueixes jugar-ho, arrendar-ho, te ho expropiem. L'expropiar no dic que sigui una cosa mala, però en aquest cas sí, te dona dos anys per a que treballes al camp, si no estàs pròpia. Això és repressiu. Això és repressiu perquè n'hi hauria que veure tot el conjunt. Si estiguem parlant, com quan estava el boom de la construcció, si a uno li dius que li vas a llevar les coses en un moment de bonança, però és que ara no n'hi ha una bonança en el camp i el que n'hi ha que fer és intentar que sí que n'hi hagi una bonança en el camp. Si no la tenim i el camp està mal i li estàs dient te ho vaig expropiar, al revés, si als llauradors a la majoria els dius te ho vaig expropiar en un just i preu correcte, la majoria diran que sí. Si es pagues bé, te diran que sí. Te diran que sí perquè no és don, no és renta. No és més fàcil si volem protegir l'horta, si la volem protegir, ajudar al llaurador perquè puga seguir el camp. Perquè si s'expropia, què anem a fer en aquests camps? Què va fer l'administració en tota l'expropiació? Vendre-la, per què? La van a comprar? O quan ja l'expropie la farem urbana? I entonces se pegarà la volta a la llei. Si aquesta llei és per a protegir el camp, anem a protegir-lo. I en les expropiacions, als dos anys, forçoses, no crec que siga lo correcte. Però en el punt 10, facilitar esta mitja... Senyor Fuster, és que no m'aclarís en el punt 6 la discrepància que jo l'he preguntat. Sí, però al final és més curt, però diu el mateix. En uno és utilitzar preferentment els incentius i així és incentius fiscals. Podem entendre que no és el mateix. Jo penso que és el mateix, però bueno. No, però jo la pregunta que li faig és si vostè ho ha eliminat de forma deliberada o ha sigut un error. No és ningú error. No és error. En el punt 10, per a facilitar els tràmits administratius, jo no conec exactament els tràmits, però si des de l'Associació Valenciana de Llauradors ens estan dient que se faciliten perquè seran complicats, jo personalment no els conec. Tinc que dir-ho, no sé si són fàcils o són difícils, però m'imagino que sí. Si des d'abans diuen que ens tirem d'un pont, també ens tirem? No, però... Que fem una moció? A veure, ja li dic que jo no els conec, però no estem dient de tirar-se d'un pont, estem dient de fer-ho fàcil. Si ja és fàcil, no n'hi haurà cap de problema. Si els tràmits administratius són fàcils, doncs ja estan. Però si són complicats, potser estan demanant-ho per això. Però jo li torno a repetir, si són fàcils, no n'hi ha problema en acceptar-ho. Ja està. No estem dient, no, és que per fer això, és que... No, fer-ho fàcil, fer-ho senzill. Per desgràcia sabem que moltes vegades els tràmits burocràtics són complicats. Tenen uns plaços, tenen uns requeriments, molt de papeleo, i estem parlant de llauradors que potser tenen un problema, que el que és l'associació es pot ajudar, però es veuen un món de tramitar, i per això se demana que siguin fàcils, que siguin senzills i que puguin estar a la mà de tots els llauradors. També hem de comentar lo de la subvenció per el tema del reg. El que se parla així és n'hi ha que intentar millorar el reg, per supost, i n'hi ha que mirar per el medi ambient, però cada explotació té els seus sistemes que se poden anar millorant, però n'hi haurà alguns que tindran que gastar uno i altres que tindran que gastar altres. Tenim que delimitar i dir no, se té que gastar este. És igual que també se parlava d'obligar que se facin uns tipus d'explotacions unes altres. No, anem a primar la taronja i anem a llevar el caqui. El llaurador és el que millor sabrà i el que defendrà, igual que un qualsevol autònom té la seva empresa i en un moment, doncs ara vull fabricar cunes i si veus que no n'hi ha mercat, doncs fabrique cadires.
el llaurador és el que tindrà que saber realment en què utilitzar el camp per a poder treure-li el rendiment, però com a camp, no com a xalet, que és el que en teoria vol esta llei. I l'últim punt, si no, el punt 12, que ens deia, que incluir com a beneficiaris de les mesures contemplades a tots els llauradors i no únicament als professionals. No sé el per què... Bueno, no dic que sigui en contra. La pregunta és el per què ho fiquem així. Per a que estem així valorant si l'or social, que si intentar ajudar a l'agricultura, si a soles ajudem als professionals, que són els que més ajuda tenen que tindre, perquè són els que estan ahí tots els dies. Però si el que volem protegir és l'horta, tota l'horta, i cada vegada estem parlant més del sorg en les ciutats, i que tot això per al medi ambient hem de primar-ho, doncs també tindrà que haver possibilitat d'ajudes per al llaurador que no siga professional, per a que tots els camps se mantinguin. Perquè si anem llevant a tots, si n'hi ha poquets, i els poquets que n'hi ha cada vegada, i volem que n'hi hagi una generació nova de joves que avui que estan en el camp, anem llevant-los, el que necessitem és que s'ajudi el llaurador a tots els llauradors i que no se perga l'horta. En aquesta llei que s'està tramitant hi ha molts flecos que no fan que s'ajudi l'horta, per això se presenta, per a millorar-la. Moltes gràcies. Passem a les intervencions, senyor Andrés. Sí, gràcies. En primer lloc, sí que fa referència, però és en la carta que ens escriuava, a la dotació d'un pressupost per a cobrir totes les necessitats que, baix el seu punt de vista, necessita el camp, en aquest cas els llauradors. No ho reflegeixen així, això se li ha passat per alt, senyor Salva. N'hi ha alguna modificació, però en el punt 3 també n'hi ha una modificació, perquè ABA diu: destinar a este plan de desarrollo agrario una dotación presupuestaria anual suficiente que, según los cálculos de Abasaja, tendría que situarse en torno a los 37 millones de euros al año. Sí que está. No ho han reflectat el grup de Ciudadanos, no han fet el corta i pega en unes condicions que es puga entendre la totalitat de la moció, però sí està. En definitiva, nosaltres pensem que la moció no està tan descabellada, la que presenta ABA, però sí que veiem que, clar, el no tindre els coneixements necessaris, perquè una cosa és la teoria en això i altra cosa és la pràctica, no tindre els coneixements necessaris fica un poquet entre dos parets al regidor de Ciutadans a l'hora de no poder desenrotllar-se en soltura a les contestacions que li han fet els diferents regidors. Però jo sí que puc dir que, bueno, demanant un pressupost, un increment del pressupost que demana l'Associació d'Agricultors Valencians de 37 milions d'euros per a fer algunes coses que no són destriatades, com incrementar el pressupost en els següents capítols que contempla el Plan Acció Territorial d'Ordenació, Dinamització de la Huerta Valenciana, Formació, Observatorio de Precios, Racionalització Fitosanitària, Fertilitzants, Recuperar Variedades Autòctones, tal, tal, tal. Per a la paràlisi generacional, en definitiva, per a que el camp no s'extinguisca, l'explotació agrària no s'extinguisca, no tinguem que dependre, perquè això és el bàsic, això és el que ens ensenyen en els primers anys d'escola, no? Que un país, per a ser soberà, doncs té que tindre tres tipus d'autonomies, que són l'agricultura, la ramaderia i la pesca. No tindre-les, doncs és anar al tercer món i al nomadisme, al final, no? Que no eres capaç de subsistir i de dependre. Partint d'aquesta base de que se deu incentivar l'agricultura perquè és un mig de vida per a moltes famílies i és una necessitat, un artícul de primera necessitat per a tots, que és l'alimentació, hauríem de veure que el que així se demana no, en els primers punts no està destriatat, després n'hi ha altres que no compartisc, evidentment, no es compartisc, però així vostès posen en la moció no limitar la elección del cultivo para cada parcela agrícola, no privilegiar un tipo de... Això no existeix. Això només existeix en les assignacions que se fan a les cooperatives
per als acords que tenen firmats de forma internacional en Europa, tenen una quota de mercat per a algunes varietats i per a quantitats. Explicant-ho així, ara que se du de moda, no, plantar quequis, que ja n'estan arrencant per ahir, per cert, és perquè n'hi ha un acord firmat en Europa que diu, bueno, vosaltres produïu quequis, arrenqueu les taronges perquè venen de Sud-àfrica i venen d'altres puestos, que les arrenquen i planteu quequis. I a cada cooperativa de cada localitat, ara en este cas ja n'hi ha fusionades, moltes cooperatives, de que n'hi havia en cada poble, doncs ara n'hi ha de 5 pobles, n'hi ha una cooperativa. I aquesta cooperativa té una assignació. Pues, vostè va produir tants arbres de quequis i tants quilos i tantes fanecades d'això. Això està limitat en les cooperatives. Les cooperatives pues, estan obertes a tots. Pues, si n'hi ha 50 persones i si se poden plantar 50 fanecades, pues, això serà una faneca per persona. N'hi ha una limitació, baix el meu punt de vista, pues, que deixa a Espanya i a les cooperatives pues, en el cul del món. Això sí que és de veres. Però la limitació no la té el llaurador. Això, antes ho ha dit el senyor alcalde del Sol, i és per tots aquests dies. Pues sí, pues perquè si al final tu no pots obrir el teu comerç així, parlant agricultura, com puc parlar en qualsevol sector laboral, pues tu te'n vas allà i busques intentar fer algun tipus de negoci o algun tipus de producció que estigui carent en aquesta zona. Això és conforme cada un tinga l'expectativa i demés. Bueno, no he pogut explicar massa bé el que anava a dir, però bueno, en definitiva, i per a marcar el sentit del vot, nosaltres s'abstindrem perquè n'hi ha alguns punts que pareix que siguen la rabieta de la llei que intenta impulsar o del projecte de llei que s'intenta impulsar des de la Generalitat i han tirat ahir a dos mans i n'hi ha coses que no les veguem, com el punt que ha dit el senyor Ivan sobre incluir, que podria explicar, intentaré explicar-ho en el següent punt. I n'hi ha altres que són més que necessàries. N'hi ha punts que marca SIAVA i que marca la moció que són més que necessaris per a l'agricultura valenciana i l'agricultura espanyola en definitiva. Moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. Bé, l'AVA, al llarg de 25 anys de destrucció sistemàtica de l'agricultura valenciana, no ha alçat la veu. I ara que per fi se va fer una llei per a defensar l'horta valenciana, que ha sigut tan castigada durant tants anys a la nostra terra, ara és quan venen alguns problemes que a més són falsos problemes, no? Com ara passaré a demostrar. Això ja ve de lluny perquè en l'any 2000 la primera iniciativa legislativa popular de la història se va recollir precisament per a aquest motiu. I se van recollir 118.000 firmes, més del doble de lo que se necessitava per això. No? Va ser l'any 2000 i aquesta iniciativa legislativa popular va ser absolutament ignorada pel Partit Popular, que no la va acceptar a tràmit i per tant no se va poder dur a terme després de tants anys, pues, per fi una cosa que inclús en les universitats valencianes estan a favor d'això i és un clamor des de molts llocs, inclús n'hi ha una directiva europea, bueno, del Consell Econòmic i Social de la Unió Europea, que està conformat per 200 membres. En l'any 2004 va fer un dictamen per a protegir l'agricultura periurbana amb unanimitat d'aquest Consell. Val? És una cosa tan de sentit comú que el Consell actual ja estava tardant en fer-ho i ja era moment. La necessitat, evidentment, és la de protegir l'agricultura valenciana, en concret l'horta, perquè l'horta és un... Vull dir, crec que n'hi ha 6 paratges com l'horta valenciana en tota Europa, 2 estan en Espanya i 4 arreu d'Europa. No? Això és important el que estic dient ara perquè després s'entendrà la contextualització quan atengam algun dels punts que està així plantejantava i que no s'ajusten precisament perquè no estan entenent l'especificitat que té l'horta valenciana en el que estan així demanant. No? Defensar l'horta valenciana és una prioritat, però el tindre un marc legal també és una cosa imprescindible per a poder atendre a sol·licitar subvencions europees, precisament perquè l'horta valenciana té aquesta especificitat i se pot aspirar a tindre subvencions europees que permetisquin impulsar l'agricultura periurbana de la nostra horta valenciana, però d'això és imprescindible tindre un marc normatiu i legal i en això està ara mateix embarcat el Consell. Podem ha fet 70 esmenes, perquè aquesta llei està en tramitació, ha fet 70 esmenes de les quals
38 han sigut col·lectives i 32 específiques. El que vull dir en això, perquè suposo que n'hi ha altres ciutadans també ha fet alguna esmena, el que vull dir en això és que està en tramitació i que, per tant, alguna observació que ja s'ha fet és més que raonable en el sentit de demanar increments de pressupost quan de la llei encara no està ni aprovada, no té cap sentit perquè els pressupostos entren dins del que és ja un desplegament de polítiques executives en base a lleis aprovades. És una fase molt posterior que ara no ve a cuento. El que ha fet Podem en una d'aquestes, bueno, que de fet ja està inclòs en el pressupost del 2018, anticipant el que serà el desplegament d'aquesta llei, és el 300.000 euros per a la creació d'un Consell de l'Horta, on estaran els sindicats agraris, inclosa ABA, també estarà ahí, i després també 50.000 euros per a fer un pla agrari. Per què vinc a dir això? I ara comença ja en els punts, sistemàticament, fins que me talla l'alcalde perquè se me passa el temps en aquest primer torn. El primer punt que voldria discutir és el que diu establecer un plan de desenvolupament agrari. Bueno, ja està pressupostat per l'any que ve, hi ha 50.000 euros per una esmena de Podem i això se va fer. Per tant, aquest punt ja no té sentit. El quart i el quint, bueno, així té vostè un error perquè havia duplicat, però bueno, ens entenem, no? El punt quart i el punt quint s'aplicaria a l'observació que li ha fet, que se li ha fet ja, de que demanar increments pressupostaris quan ni tan sols n'hi ha pressupost perquè no n'hi ha una llei, doncs ara mateix no té massa sentit, encara que ahir el que se demani pugui ser més o menys sensat, no? Racionalitzar fitosanitaris i fertilitzants, recuperar varietats autòctones, etc. Tot això pot estar molt interessant, però ara mateix no és el moment, és a dir, la intenció hipotètica d'aquesta moció és la d'influir en la tramitació de la llei i no estem en el moment d'assignacions pressupostàries. Després, el punt 6, la qüestió de l'expropiació. Ahir el problema, jo penso que algú de Ciutadans ha sigut un poc listo i ha sabut que Europa prohibís la subvenció directa a la producció. Les subvencions seran d'altra cosa, però no directa a la producció. I per tant, això que demanava l'ABA doncs, directament no se pot, no s'aplica. El tema de l'expropiació, bueno, hi ha sentències del Tribunal Constitucional avalant la constitucionalitat d'expropiar determinats terrenys incults que no estan cultivats i això ja s'ha donat arran de reformes agràries, no sé si eren d'Andalusia o Extremadura. Per tant, l'expropiació, si se fa amb seny, com vostè mateix ho ha dit, no? Pues no té més problema. I això si se fa des d'una política pública responsable. En un moment donat, expropiar és necessari, tot el món ho entén, i això en un moment donat té que ser... Moltes gràcies, senyor regidor. Sí, pues ja continuo en el segon torn de pregunta. Moltes gràcies. Senyor Navarro, vol vostè agarrar la paraula? Sí, nos encanta como las propuestas de fuera dedicamos horas y a las de casa las despachamos en 5 minutos. Mire, nosotros votaremos en contra de la propuesta, en principio porque la propuesta viene con ciertos apartados que nosotros creemos ya están superados, otros que no compartimos y algunos que están incorporados ya en la propia ley que se está desarrollando. Y seguramente algunos, porque lo que sí coincidiremos, a lo mejor es con el punto 3, el que se debería de acompañar seguramente la ley con un plan de gestión agrícola, que aquí lo llaman plan de desarrollo agrario. Bueno, pues a lo mejor en ese seguramente coincidiríamos. En cuanto a las expropiaciones y demás, entendemos que la ley habla de expropiaciones de uso, arrendamientos forzosos, y cuando concurran causas justificadas. No creo que la Administración quiera tierras de nadie, sino todo lo contrario. Lo que nosotros seguramente sí que echaríamos en falta, seguramente también en nuestra población, es si pudiésemos utilizar algún tipo de mecanismo para obligar a que aquellos campos abandonados durante 2, 3, 4 años sin motivo ninguno, es decir, sin causas, tal como recoge este articulado, hubiese un ente gestor a nivel municipal que acordase que esas tierras pudiesen ser utilizadas de alguna manera, con lo cual las pudiésemos poner en producción. Eso es lo que se habla aquí, es decir, más que allá de la expropiación, que no creo que la Consellería o la Generalitat, lo mismo que el Ayuntamiento de Silla, si fuese el caso, quiera expropiar a nadie. Pero sí expropiación de uso y seguramente arrendamientos forzosos en casos extremos. Nosotros estamos de acuerdo con la ley, lo que no entendemos es por qué, en principio, el PP está tan en contra, puesto que, a lo mejor no está tan en contra, después ya veremos, pero sí presenta muchísimas mociones y rechaza la ley de mal y cual, cuando el plan de acción territorial de la huerta pues se hace durante su mandato. Si es verdad que lo tiene paralizado, si es verdad que nace de la ley de la iniciativa popular en esas 118.000 firmas que se recogían, si es verdad que queda ahí estancado, que en el año 2006 que se comienza a formular este plan, que se presenta durante un gobierno del PP, en el 2011, y que está ahí
en stand-by hasta que, bueno, pues ahora se recoge y se hace la ley sobre ese mismo plan que ya estaba, es decir, no se ha modificado ese plan y demás. Si nosotros lo tuviésemos que poner alguna pega y coincidiríamos con la movilización y con la gente que está, se movilizó y dio lugar a toda esta iniciativa de Gent per l'Horta, o movilización per l'Horta, es que no se recoge seguramente en dentro de la ley, pues seguramente todas aquellos terrenos que hoy día son urbanizables, que no están urbanizados y que tienen un gran valor paisajístico, seguramente patrimonial y medioambiental, y no están recogidos ahí. Y la formulita que aparece con la posibilidad de que los municipios puedan reservar zonas de expansión que luego puedan dedicar a urbanizar tranquilamente. Entonces, salvo en eso, que nosotros tenemos de acuerdo en esa parte, la ley nos parece que va bien, que debe de seguir su curso y que, lógicamente, en este curso se irá mejorando y concienciando. Muchas gracias, señora Sánchez. Sí, nosaltres votarem en contra de la moció per entendre pues, que la llei planteja mesures precisament per a revitalitzar l'activitat agrària de l'Horta de València, evitar el deteriorament i la degradació provocat per l'impacte urbanístic d'anys enrere i perquè té una voluntat clara de posar en valor tant l'Horta de València com part de la identitat de les valencianes i dels valencians i que té pues, el seu valor socioeconòmic i cultural i ecològic. Com tota llei, pues, introduïs una sèrie de mecanismes que són en tot moment voluntaris, com explicaven la cessió i l'arrendament forçós, més que tot per a facilitar el relleu generacional de l'activitat agrària. Tot això seria després de 4 anys d'un procés llarg amb totes les garanties jurídiques efectives per a preservar la propietat. En tot cas, crec que és un instrument normatiu novedós que naix d'aquella iniciativa respaldada per la voluntat de moltes persones de Salvem l'Horta, que ve a ordenar el territori i a protegir totes les àrees agrícoles periurbanes pues que al final acaben per degradar el paisatge de tota l'Horta de València. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, senyor Fuster, no he tractat de ser inquisidor en vostè perquè sé que no s'hauria de llegir ni la moció ni la llei, perquè si no, no l'hauria presentat directament la moció. I l'haig de dir per què. En primer lloc, el pla d'actuació d'aquesta llei, per exemple, si ja l'exclou. Estem parlant no de la Huerta Valenciana, sinó de l'Horta de València, la ciutat. És a dir, afecta fins a Picanya, alguna cosa de Paiporta, tota l'Horta Nord, el Cinturó Oest i demés. Per tant, no és una llei que a nosaltres ens afecti de forma directa. El punt 3, àmbit d'aplicació, ho diu específicament. Quin és l'objectiu d'aquesta llei? Ja s'ha dit, és un entorn natural únic, cal protegir-lo, i la principal amenaça que té és l'urbanisme massiu, intensiu i despietat que els últims anys ha hagut. Per tant, això és el propòsit, l'esmena d'aquesta llei. Què ha fet AVA? AVA li ha colat a vostès una moció general sobre l'agricultura, ja no de l'Horta de València, sinó de l'Horta de la Comunitat Valenciana, en incentius, en tal, el típic i normal d'un sindicat. Però que això no té una traslació a aquesta llei i li vaig llegir un exemple molt concret. ¿Vale? El pla famós d'actuació de desenvolupament de la Huerta de València. El tiré en castellà perquè tinc que la copia en castellà. ¿Vale? Punt número 4. Mejora de infraestructures agràries tales com redes de rego i caminos. Profesionalització i mejora de la rentabilitat de explotacions. Incentivació de producció de qualitat. Mejora de implantació de redes de comercialització. Diversificación de rentas agrarias, mecanismos de gestión de intervención de tierras de huerta, medidas que favorezcan la incorporación de más personas dedicadas a... Ya está. Si todo lo que están demandando ya está así. Si usted se dice la ley, está. Pero ojo, no pasilla. Para la Horta de Valencia. ¿Que eso se aplica así? Evidentemente. Claro que sí. Lo explica el señor Navarro. No existe la expropiación, sino el que cuando un campo está perdido, anys, pues se... Dos años, no. Anys. ¿Vale? No n'hi ha un plaç, sinó que n'hi ha un consell que diu ja n'hi ha prou. Vostè imagina que està parlant d'ecològic al voltant d'una zona que està perduda i està 2 anys així. L'ecològic no li funciona.
Què fa l'administració? Senyor, se li lloga aquest camp, se li paga una renta, se li eximeix a lo millor de pagar l'IBI rústic, però això s'hi fica en marxa perquè no se quede perjudicant els veïns del costat. Per tant, aquesta moció d'ABA és una moció extensiva, una reivindicació global, general, que no té cap encaixament en aquesta llei, que té com a únic factor protegir l'horta que envolta València com a un recurs més de la pròpia ciutat. Per tant, votarem en contra perquè a vostès li han clavat dobleta, li han donat una moció d'ABA, presenteu-la i defenseu-la. I no encaixa pràcticament quasi en ningun punt d'estos. Alguns estan, altres no estan, la finançació no ve via la llei, té que vindre via els recursos, els partits estan fent esmenes en toca, que són les coses valencianes, i per tant no ve sentit fer el xoc ABA en aquest aspecte, almenys en aquesta llei. Si se li canvia quatre coses i borra quatre coses, és possible que a nivell general li pugui valer. Però n'hi ha una cosa que és sangrant i que ABA no deixa de tal, i que això a més ja és pràcticament il·legal en la Unió Europea. No se pot subvencionar a llauradors que no són professionals. La meva renta privada no pot estar per damunt de la renta d'un home que viu del seu treball en el camp. S'espera que no s'aparegui la terra, perquè si n'hi ha poquet per repartir, jo repartim entre dos, si jo que tinc la renta assegurada me la quede, el del costat se mor de fam perquè viu del seu treball. Per tant, el que n'hi ha que és reorganitzar-ho tot en un aspecte més ample, més gran, però no repartir les subvencions. No repartir les subvencions. Per tant, ABA seguís RQR, ja està en el pla de l'horta o ha colat. Per tant, molt de cuida quan portem mocions, n'hi ha que preparar-se-les, comparar-les, llegir-les, veure què pensa la part contrària, perquè ABA té una part contrària, té una psique contrària, que és la Unió, que està d'acord en aquest plan, i per tant, a partir d'ahir, fer plantejaments positius. Però no portar un plenari a discutir una cosa que damunt ni territorialment ens afecta, i paisatgísticament, doncs, bueno, doncs de gaidor. Que n'hi ha coses que poden treure per a silla, per supost, tot és millorable, però és que això no afecta ni el nostre territori. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, com bé ha dit el senyor Ivan Cuenca, afortunadament no afecta al nostre territori, però realment aquesta llei realment el que protegeix és l'horta de València. Nosaltres també ens havíem passat, nosaltres no ens han colat, com bé ha dit vostè, ens l'havíem passat a nivell local, i com era una cosa que no afectava al nostre municipi, pues s'ha quedat ahí en stand-by. El que sí que ens hem informat i hem estat mirant esta proposta que portava, i realment el que reivindicava en el fons és que esta llei no és una llei per protegir el llaurador, sinó per protegir el terreny. El que vol el govern de la Generalitat en aquesta llei és que l'Horta de València, de la zona de València, sigui un museu d'horta, i que els llauradors d'aquesta zona pues, mantinguin les terres i ho fiquen tot molt bonic pues, per la gent, els turistes o la gent que isca de la l'àrea metropolitana de València, doncs vaig en la bicicleta per els seus camins i ho veig tot molt bonic. Això, si no n'hi ha bitllets per al mig, que és el que reclamava, si no n'hi ha bitllets per al mig i subvencionen al terreny, sense importar que siga professional o no, doncs és molt difícil de mantenir. Per què? Doncs molt senzill. Si ja l'agricultor professional que rep ajudes li costa treballar la terra, doncs una persona que desgraciadament València és una terra de minifundio, vostès perfectament en el boletí del mes de desembre han parlat de la problemàtica que n'hi ha del minifundio en València. Per tant, si la gent que no és professional no trau rendiment a la terra, pues té que, la deixa de treballar. Entonces, per això és la reivindicació a que València, encara que les normatives europees tinguin les seues lleis que el que li fan és premiar a l'agricultor professional, València tenint la idiosincràsia ISA, no és el mateix les terres de Castilla-La Mancha, d'Extremadura, d'Andalusia, que són extensions grans, per tant, ahí cada persona que cultiva la terra és un agricultor professional, però València té aquesta peculiaritat que heredem terres, una parcel·leta la dividim en dos perquè la meitat se la queda el meu germà i l'altra meitat me la quede jo, i coses així. Per tant, aquesta llei no deixa reagrupar parcel·les. Entonces, si jo tinc un trosset d'una faneca, el meu germà té un altre trosset d'una faneca, no puc agrupar aquesta parcel·la. Per tant, és així.
té restricció, no m'ho deixa ficar tanques en, o està molt restrictiu el tema de ballar els camps, o per el que comentava vostè que li feia la pregunta al tema de la ramaderia, pues, no n'hi ha ramaderia, però si algú volguera fer una nau per al ramat o per lo que siga, pues no podria fer perquè les construccions estan molt restrictides. Per tant, és una llei més de cara al turisme i de cara al veí que hi s'ha passejat per el carrer i no ajudant al llaurador. De fet, la llei esta no la fa la regidoria, la conselleria, ja ho diré, ostres, la conselleria d'agricultura, sinó que és una llei que ve regular per la conselleria de territori. Per tant, la conselleria d'agricultura té molt poc en aquest sentit. Per tant, aquesta reclamació d'ABA de que actue la Conselleria d'Agricultura, de que elabori un pla dins d'aquesta zona per a poder donar-li un valor a la terra i que se produïsca i se li traga aquest rendiment que a dia d'avui, desgraciadament, en el minifundio és de difícil aconseguir. Entonces, per tant, és una proposta que nosaltres donarem suport, reclama un plan, reclama una dotació pressupostària, n'hi ha un, en la proposta pues, està l'organisme rector que dona el vistiplau a tota la zona ISA i per tant no és una proposta descabetxada, és normal que en una proposta genèrica d'aquest tipus pues, també intenti colar coses a nivell general de la Comunitat Valenciana, per tant no vegem una proposta descabellada i la votarem a favor. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Lo que presentem així, el més important, és el que estem dient. Se vol protegir l'horta, però sense tindre en compte el llaurador. I això és el problema més greu. L'horta n'hi ha que protegir-la, per supost. Però si el llaurador no està, l'horta morirà. Perquè si el que diguem és la expropiem, la rendem, per a que altres persones ho treballen, però aquestes altres persones no van a voler treballar-ho, no va a voler ningú treballar-ho, no l'anem a protegir. Per a protegir-la, té que haver gent que la treballi i n'hi haurà que ajudar aquestes persones a que la treballin. La crisi que n'hi ha agrària, actualment, sabem tots que és complicat, que poder treballar el camp i més, el que estàvem comentant abans, de que així són parcel·les xicotetes, si no n'hi ha ningú tipus d'ajuda econòmica, és molt difícil poder mantindre els camps. Si aquesta llei vol mantindre sols els camps i no té en compte el llaurador per a res, no servirà per a res aquesta llei. Està dient que pressupostàriament no se pot acompanyar exactament en la llei, és de veres. En la moció el que diguem és incrementar els pressupostos. S'acaben ara de firmar els pressupostos i no apareix ninguna partida que respecte a això, però en canvi sí que ens està dient el senyor Mestre que per part de Podem han presentat en el pressupost unes partides vinculades a això. Per tant, sí que se pot. Sí que se pot. Sí que se pot ficar. I en el pressupost se podia tindre en compte, ja que vaig a traure una llei endavant en la que vull protegir, pues anem a fer-ho deberes. L'anem a protegir i anem a dotar-la econòmicament. No fem com en Silla, no? Que aprovem coses que després no les dotem econòmicament i no les fem. Pues ja que anem a fer-ho, fem-ho bé, dotem-ho econòmicament i tirem-ho avant. I que de veres servisca, que no quede en plan bonico i ja està. Perquè per a protegir-ho a nivell urbanístic són dues coses. Una, que el camp sigui rentable i una altra, els terrenys depenen dels ajuntaments, dels seus plans generals. En els seus plans generals, si una zona és urbana i no se vol modificar, no n'hi haurà aquesta voràgine que se parlava abans. Claro, antes se canviaven els plans, s'anaven ampliant i s'anaven fent urbanitzacions noves i se llevava l'horta per a poder edificar. Però si per part de l'Ajuntament això no se tira endavant i no se modifiquen i el que és horta se segueix quedant com a horta, pues no n'hi haurà cap de problema. Per tant, hi ha una part molt important per part dels ajuntaments en protegir l'horta. Que n'hi ha que fer aquesta llei, me pareix correcte, ja estic dient-ho,
s'han presentat esmenes per a millorar-la, veient que està coixa perquè no té en compte el 50% del camp, que és qui treballa al camp. Després, sí, estaven dient lo de l'expropiació en 2 anys per causes justificades. El problema és ampliar-ho a que estiga tan... Podem expropiar-ho en qualsevol cas, sí, justificant, però 2 anys... Té que ser una cosa molt concreta, i molt concreta no fa falta modificar la llei. Avui en dia, si n'hi ha algun camp que està abandonat, que al costat d'una explotació que l'està fastidiant, se podrà tramitar, se li podrà expropiar, tindrà un procés més curt o més llarg, però el facilitar-ho perquè se pugui expropiar i que qualsevol llaurador, és el que li estic dient. Al final el que va dir és que deu-se-lo, perquè com a mi no m'interessa, perquè no m'eix econòmicament el poder vendre el producte que estic fent, doncs que se cuida d'altre, si m'ho pagueu bé, que deu-seu. Però realment, si volem protegir l'horta, no és aixina. El que n'hi ha que fer és que se seguisca cultivant en l'horta, que se seguisca treballant en l'horta. Si no la protegim aixina, no aconseguirem res. Farem una llei molt bonica i d'ací 4 anys estaran tots els camps morts. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fuster. Senyor Andrés? Sí. Bé, i no ha dit ningú res. Jo esperava, dic, no vaig a dir-ho, a veure si ho diu algú, però ningú ha dit res. El primer que es xoca és que el regidor d'Agricultura no faci intervenció sobre la llei de l'Horta Valenciana. La fa el regidor d'Hacienda. Ningú ha dit res finalment sobre... ni en el projecte de llei ho havíem detectat, ni en la moció, sobre l'enduriment de les penes davant dels robatoris als camps. No sé dir res, tots esteu parlant de protegir, però el camp valencià segueix tan desprotegit, el llaurador segueix tan desprotegit com sempre, a l'hora que ningú hagi fet menció a això, i tant si és que era ni Ava ho nomena en la seva moció, ni Ciutadans tampoc ho nomena en la proposta que llança així. Qualsevol proposta que no vaig a agarrar de la mà d'endurir les penes, així com el Partit Popular no les va endurir, sinó que les va facilitar per al lladre en el seu moment, quan se presentaren les mocions per part d'Ava de que se reduïra el cost del robatori per a que fora un delicte, el senyor, crec que era en aquest moment Blasco, no, crec, potser m'enganya, va incrementar el preu a 400 euros. No? 400 euros al preu de camp, pues, te tenen que furtar prou més de mig camp, no? Per a que siga una falta. Per tant, així, pues, el que he dit antes, esta moció, pues, ve a ser una rabieta, un moment de protagonisme, perquè n'hi ha una llei en marxa. La llei porta les seues coses bones, porta les seues coses en interès de l'administració, no en interès del camp, perquè en interès del camp, pues, des de les administracions s'actua ben poc. I el tema de les ajudes, pues, el llaurador té que anar en peus de plom a l'hora de sol·licitar i de replegar una ajuda. De fet, va en peus de plom perquè algú no ha estat escaldat. Lo de ballar els camps, que deia el Partit Popular, que és restrictiu, que és tal... Per això n'hi ha hagut sempre una normativa. De fet, a raïs de la urbanització i de les vies d'alta velocitat, dels trens d'alta velocitat, se va fer més restrictiu encara el tema dels ballats, el tema de la llibertat en les cases d'aperos, de construir una casa d'aperos prop de vies, etc. I poc més que dir. I si allà no sé fins on va arribar. El camp sí que és de veres que cada vegada està més abandonat. Hi ha una paràlisi generacional enorme i des de la palestra, des de la butaca, de les corts, no van a solucionar absolutament res. I sols dir en això de l'expropiació, per a finalitzar, que quan un llaurador durant 2 anys no treballa un camp, vol dir 2 coses molt senzilles. Una, que ja no està en este món, s'ha mort de fam, i 2,
que, o dos, que s'ha dedicat a altra cosa perquè ja no està en el camp. Per tant, ja no serà un llaurador professional, segurament. Ja dic que té alguna declaració d'intencions bones, altres que les veiem fora de to. Per tant, nosaltres abstindrem a aquesta proposta. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. A veure, és que no és de veres que s'estiga intentant protegir el territori per damunt dels llauradors. És que, senzillament, no és de veres. No? No és de veres. La Unió de Llauradors, que és un altre sindicat agrari, està a favor de la llei. I el que se planteja quan se vol subvencionar als llauradors professionals, el que s'està precisament és apostant per els projectes empresarials, perquè el que se vol no simplement que siga un paratge per anar a un passeig en bici, no senyor, és mantindre un ecosistema que té 1000 anys, en tot un sistema de regadío que té 1000 anys i que té un tribunal de les Aigües que és patrimoni de la humanitat. O sea, no estem parlant de ninguna broma. I per tant, quan se demana poder reparcel·lar, poder canviar el sistema de regadío, què passa? Anem a començar a carregar-nos les aixèquies? O com? Vull dir, és que així diguen coses així a l'aire sense tindre un coneixement profund de la cosa. S'està volent subvencionar els professionals perquè el que se vol és que s'exploten tots els camps. I quan s'està dient així, que s'està demanant l'elecció del sistema de, com dius, l'elecció del cultiu en cada parcel·la agrícola, no privilegiar un tipus de cultiu frente a otro, l'hortícola sobre l'arbore, és que l'horta són hortalisses. No són arbres. Entonces, per això és molt important que ja es crea un Consell de l'Horta, que ara se va crear en una partida pressupostària de 300.000 euros, i va a fer un pla agrari al que se li va destinar 50.000 euros. Lo de que cada uno vaig a la seua, ja sabem on ens ha dut. Tindre que arrencar arbres cada 2x3 i esperar-los per terra. I si no n'hi ha una estratègia conjunta, el que és l'Horta com a conjunt, ja veurem com acaba. Entonces, un Consell de l'Horta que faça un pla agrari, i això sí que ho puc pressupostar, senyor Fuster, ara hi té sentit, perquè s'està vostè plantejant una estructura per a prendre decisions del què volem i estratègiques, però fer propostes pressupostàries del com, què és lo, o sea, com fer-ho i desplegar les coses, bueno, això és el que se tindrà que dir en el Consell de l'Horta mitjançant aquest pla agrari. Això és començar per els fonaments. Però el que s'està així plantejant són moltes coses que, bueno, poden estar bé o no estar bé, però ara no és el moment. Hi ha que començar per els fonaments. Per tant, el que s'està intentant és impulsar de veres l'horta. I això implica cuidar als llauradors, però als professionals, que són els que poden fer que l'horta s'hi mantinga. No és que no són professionals, que en un moment donat, com estava explicant Andrés, deixen a perdre els terrenys, perquè de vegades es convenc més, o sigui, els interessa més deixar-ho 4 anys sense fer res, perquè deixen de pagar impostos per a la transacció, per a la venda del terreny. O sigui, n'hi ha unes coses d'estratègies d'impostos que sí, és de veres. Sí. De vegades n'hi ha gent que li interessa més no treballar-ho que treballar-ho. I el que interessa sí és que hi ha projectes empresarials que puguen funcionar i que de veritat revaloritzen no sols el territori, sinó també, o sigui, no sols el terreny, sinó també l'agricultura, l'explotació agrícola, econòmicament, tendir cap a la sobirania alimentària, que també és un valor molt important, i tenim molta gent que necessita treballar. Mira, ha, no, lo que no podem permetre tampoc és que hi hagi terrenys que estiguin ahí sense treballar-se. Entonces, l'expropiació no és, jo crec que ho explicava el senyor Navarro, no és la intenció de l'administració expropiar res, però sí l'ha d'incentivar que això s'explote. Mitjançant la venda, no, mitjançant la cessió d'ús i el lloguer. Moltes gràcies, senyor regidor. Mira, això és molt més intel·ligent que simplement vindre a expropiar. Hi ha tota una cosa molt més pensada i no és tan simple. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, si se defiende la huerta, se defiende el agricultor, evidentemente. Lo que se pretende entonces a través de la ley es una subvención al agricultor y que se pueda directamente convertir en urbanizable lo que ahora se venía y vendemos la tierra a precio. No, es que para eso no está la ley. La ley de la huerta viene de un plan de acción territorial que viene ya aprobado desde hace 5 años, que se pone en marcha y a lo que se le pide con ciertos artículos a través de ABA y de otros sindicatos y demás, vendrá desarrollado con la misma ley. Si es que la misma ley ya habla, que era lo que decíamos antes, que estaba en el plan de gestión o que lo que aquí se llama el plan de desarrollo agrario, que vendrá después. Ahora, si lo que pretendemos es subvencionar directamente al agricultor y abandonar la tierra, para eso no está la ley, para eso no se ha hecho. No se está hablando de 10.000 hectáreas que se han de poner en marcha a partir de un momento determinado y con una calificación de terreno determinada y con un porcentaje de terreno a la hora de calificar y demás. Claro, estamos hablando de otra cosa. Si hablamos de subvenciones, hablamos de subvenciones, y si hablamos de protección de la huerta, pues estaremos hablando de eso. ¿Qué es que yo tengo la libertad de utilizar un agua u otra? Pues en función del cultivo que tenga, se producirá o no. Y en función de que se ordene ese tipo de huerta, estaremos hablando de eso. En lo demás,
expropiaciones, nadie va a querer expropiar. Ahora, ¿tiene que aparecer? Claro. Claro que tiene que aparecer. Es que es más rentable que el agricultor deje el terreno ahí sin cultivar porque si no pierde dinero. Bueno, pues entonces lo agarrará ese ente gestor en el que estarán todos representados y decidirán a qué se dedica. ¿La Generalitat va a comprar terreno? No, porque no se va a dedicar a ese negocio. Se dedicará en todo caso a trasladar y arrendar y este tipo de cosas. ¿Nosotros creemos que la ley se puede mejorar? Sí, habíamos dicho antes que le faltaba un plan de gestión y que echábamos en menos de que los municipios, incluso a pesar de ser una visión global municipal, sí que aún se le da a los municipios la posibilidad incluso de tener sus zonas de expansión urbanística, con lo cual todo está abierto y la ley no impide ni deja de mejorar nada. Muchas gracias. Señor Venga. Bé, mire, jo penso que cal pegar una repasseta a la llei, al projecte de llei, per a saber que moltes de les coses que vostès estan demanant ja estan incloses. És a dir, suelo agrario infrautilizado, senyor Fuster. Tres casos. Suelo que no se utilice, suelo con malas prácticas agrícolas o suelos que permanezcan sin actividad durante dos años. ¿Qué comporta això? No comporta expropiació. Això se passa a un organisme de regulació que porta la Conselleria d'Agricultura, que és un mecanisme d'intermediació, article 28. Quan parlem de que no està representant tot el món, se fa una llei que deixa de costat al llaurador. No és cert. Article 42 del projecte de llei. L'ente gestor estarà formado por Tribunal de las Aguas de la Vega de Valencia, Real Sequía de Moncada, Generalitat Valenciana, Conselleries de Competencia en Agricultura, Desarrollo Rural, Medio Ambiente, Ordenación del Territorio, Paisaje, Economía y Patrimonio Cultural, Diputación de Valencia, Ayuntamientos de la Huerta, Organismos de Gestión y Participación de Espacios Naturales Protegidos en el ámbito de la Huerta, Cuencas Competentes, Asociaciones Agrarias de Distribuidores y Consumidores, Huertas de Regantes, de Ámbitos de Defensa del Medio Ambiente. Están todos. Tots, des del llaurador, que és el que és el propietari, que tal, hasta els canals de mercat, les administracions públiques que estan protegint, és una protecció totalment integral. No s'ha fet res a quines d'ells. Ha sigut participativa, consensuar, i el seu objectiu és protegir la huerta, l'horta, de València, no el llaurador. Que tenia que protegir el llaurador? Evidentment. És una segona conseqüència. Per això s'intenta professionalitzar, reagrupar, veure quin tipus de cultius, cuidar l'aigua que passa perquè el rega manta cada vegada és més insostenible. És el que està demanant aquesta llei, coses de sentit comú, de trellat, i s'ha fet col·laborant en tot el món. I així, sent per part del Partit Popular i de vostès, ava. Pregunte-li a la Unió, que és l'altre sindicat, està totalment d'acord. Què és el que passa? Pues que ava té una visió conservadora i la Unió té una visió pues, més progressista, molt diferent. Per tant, este projecte de llei, encara que ve d'un partit conservador, com és el Partit Popular, perquè ja porta molt de desfeta, simplement estava abandonat, el sindicat conservador la veu relativament positiva, relativament, i vol mirar-la, pues molt bé, però la moció que presenta per a mirar aquesta llei és per a mirar l'agricultura valenciana, no només està la llei de la protecció de l'horta de València. Per tant, siguin conseqüents. Aquesta moció no té ningú sentit. Ningú sentit. Si volem protegir l'horta, no hem de fer cas a les mocions totalitàries i escampades i que segueixin només que una part. De que sentir a tot el món, escoltar a tot el món. I això ha tingut un procés de participació importantíssim. Dilatat en el temps i que plega tard, perquè moltes coses ja no es poden salvar. Per tant, donem-li pas, donem-li confiança i si després n'hi ha que esmenar-la en el funcionament, doncs esmena. Però no antes de funcionar, evidentment. Moltes gràcies, senyor Fuster. Perdó, senyor Simeón, disculpem. Gràcies, senyor alcalde. Bé, per a ser breu, li torno a repetir, senyor Salva, que vostè vol fer un museu de l'Horta de València. No? Entonces, això, si no n'hi ha diners pel mig, és molt difícil. Molt difícil, perquè si vostè vol que la collita que era de horta i no se planta un arbre, o sea, obligar-me a mi a fer un tipus de cultiu i resulta que després aquest tipus de cultiu a mi no m'és rentable, i aquests diners qui me'ls va pagar? Perquè vostè m'ha obligat a plantar querelles i si les querelles les tinc que passar de rotovato, si una faneca de querelles val aproximadament uns 400 euros de plantar entre 300 i 400 i jo tinc 10 fanecaes, aquests 3 o 4.000 euros qui més paga a mi? Perquè vostè m'ha dit que tinc que plantar querelles. Ahí és on li vinc a dir que és molt bonic el que vostè proposa, però si n'hi ha caragos pel mig, ahí va, vosaltres volem que això estigui aixina. I ahí van 50, 100, 25, 10 milions d'euros.
parece molt bé, però ja partir de unes premisses sense saber per on va pegar el govern, pues la veritat és que això és el que reclama ABA en esta moció, que ja que vostès van a protegir l'horta i no van a protegir el llaurador, per lo menos que fiquen diners i sabrem de què estem jugant. No professionals deixen de treballar la terra, clar que la deixen perquè li torna a arrepentir que no és rentable. En el moment que traguen algo de benefici, a qui li amarga un dolç? Qui vol a banda del seu jornal plantar una collita o tindre un camp de tarongers i traure una collita, un extra per a sa casa, per a donar-li millor, més qualitat de vida a la seva família? Pues jo crec que a nadie li amarga un dulce, i si se poden traure més ingressos en que no sigues professional, pues millor. Per tant, el no professional no deixa de cultivar la terra perquè així no té beneficis fiscals de que paga menys, sinó perquè no treu un duro de les collites i li costa de la butxaca. Si vol, li dic que jo no soc professional, el que m'ha costat a mi la broma en guany. Després li ho diré perquè ho sàpiga. Sinó que nosaltres, a lo millor hi ha coses que no pega per a esta moció de l'Horta de València, però en general és una proposta genèrica i no anem a desglossar això sí, això no. Pues votar a favor de tota la proposta i ja està. Moltes gràcies. Senyor Fuster, ara sí. Sí, gràcies. Torne a repetir, sense el llaurador no n'hi ha horta. És una llei de l'horta, que sí que estan dient, que protegeix també el llaurador perquè està dins, però estem tot el rato parlant que el llaurador cada vegada vol treballar menys el camp i que el deixa abandonat. Un llaurador, quan el deixa abandonat, és perquè no és rentable, no perquè li interessa econòmicament. Al revés, el que passa és que no li interessa perquè perd diners. Vull dir, no m'interessa, deixa parat i guanya diners. No, al revés, és que si el treballa perd diners. Fica diners i al final me costa la butxaca. I per això el tinc que deixar parat. Per tant, si volem protegir l'horta, el que hem de fer és que siga rentable, que siga rentable el treballar-lo, i així els llauradors el treballaran. I no haurem d'anar pensant, este està parat, l'altre està parat, el vaig a llevar a veure qui li el dona, ningú el vol, a veure com el puc arrendar, perquè ningú voldrà un camp si no és rentable la collita. Per tant, el que n'hi ha que fer és treure mesures perquè el camp siga rentable i ajudant al llaurador i al camp. No sol és a deixar l'horta bonica i protegir-la, però és que n'hi ha que protegir-la, però és com si jo faig una font, la faig preciosa i no la mantinc, la deixo ahí parar. Per què ha fet una font si no la puc mantindre? Pues per mantindre els camps la tenen que mantindre els llauradors. I si els llauradors no la volen mantindre perquè no és renta, pues no protegirem l'horta. Per a paralitzar la pressió urbanística, l'única opció és que l'horta siga rentable. I el que estem dient és això, que s'intente que siga rentable. Que en esta llei, de fet, s'estan presentant esmenes, ara en gener sé que se presentaran totes les esmenes de tots els grups, Ciutadans n'ha presentat, per intentar millorar-lo, per llevar el que pensem que és restrictiu i poder millorar coses. És una llei que té que tirar avant, per supost, però canviant coses, canviant per ajudar al llaurador a que tot això pugui tirar avant i que no se li creï el dilema de tindre que deixar un camp abandonat. Perquè un camp abandonat és mal per tots, perquè se perd l'horta i és un mal pel que està treballant-lo. Per aquest autònom que s'està deixant la pell i treballant per aquest camp i que al final no li interessa, que acaba la temporada, tira a vendre el producte i li paguen 4 duros. Per tant, penso que sí que és important fer-li donar que la llei tenen que modificar-se coses i que si no ho presentem i no diguem que se modifiquen, doncs al final no estem protegint realment a l'Horta de València i a l'Horta en general. Moltes gràcies. Bé, passat el segon torn de paraula, anem a les votacions. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Molt bé. Vostè no pot votar si no està en taula. Abstencions? Moltes gràcies. Bé,
Passem al segon punt. És una moció presentada pel grup municipal Els Verds sobre la recuperació de les vidrieres de l'edifici de l'Ajuntament. Senyor Navarro, vol-vos explicar la moció? Sí, la proposta es muy sencilla. Teniendo conocimiento del derribo de parte del Ayuntamiento, que nosotros no compartimos porque no dará respuesta a la recuperación patrimonial de nuestro pueblo, sí, si derribásemos prácticamente todo el edificio del Ayuntamiento, entonces sí. Pero bueno, visto el desarrollo de ese proyecto, nos presentamos para averiguar dos problemas que nosotros detectábamos importantes. Uno era qué ocurriría con el arco de la torre al estar descansando sobre una de las paredes, y la otra era qué pasaría con las vidrieras. Para los arcos de la torre sí que había solución técnica y estaba contemplado, esto sería hace unos 3 meses o 4 meses, pero para las vidrieras no estaba recogido en el proyecto la recuperación de ninguna de ellas. Después de trasladar esa información y viendo que se acercaba el periodo de derribo de la fachada, nos volvimos a presentar de nuevo para ver si había habido alguna modificación para la recuperación de esas vidrieras, y visto que no, que el proyecto seguía exactamente igual que cuando lo avisamos hace 3 meses, pues lógicamente presentamos la moción porque creemos que las vidrieras que vinieron a colocarse, y seguramente ustedes tendrán más conocimiento que yo, en los técnicos de estos días con los cuales hemos podido hablar, unos sí y otros no, vendría a estar colocada sobre el año 80, sí que se calcula sobre esa época, no en la primera legislatura, sino seguramente en la siguiente. Es una obra de vidriera de cemento, que es la que se empiezan a hacer en el siglo pasado. El coste que no hemos conseguido averiguar, sí que nos dicen por la gente de aquel momento de la casa, fue muy elevado. De esas vidrieras, sobre todo por la del escudo, y que estaba realizada por profesionales que incluso se desplazaron con la Unión de Artistas Vidrieros de Arrecubieta de Irún, que incluso llevan el anagrama en uno de los fondos de la vidriera. Por lo tanto, nosotros sí que creemos que, aparte del valor simbólico, tienen también un valor patrimonial y cultural importante por este pueblo. Y al igual que hemos recuperado otras cosas de cuando hemos hecho derribos, consideramos que era imprescindible, necesario, que se contemplara que en ese derribo la recuperación de esas vidrieras y después que el Gobierno, el Ayuntamiento, decidiera dónde se colocaba de una forma normal, importante. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? Señor Fuster. Sí, la pregunta era si se ha hecho algún cálculo económico de lo que puede costar. Yo no soy el Gobierno, ni tengo medios para averiguarlo. Lo que yo suponía, como partido en la oposición, es que cuando se iba a proceder al derribo de la fachada del Ayuntamiento, esto estuviera contemplado en ese derribo, bien dentro del proyecto, bien dentro de las mejoras. No es a mí a quien corresponde. A mí a quien corresponde es exigir que se recupere y echar en falta que no se hubiese contemplado. ¿Altra pregunta? Passem a d'ordre d'intervenció, si n'hi ha algun d'ordre d'intervenció. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Bé, preguntava lo del càlcul econòmic per si havien fet una estimació, perquè l'altre dia en les comissions es parla que si tècnicament era molt complicat, tots aquests treballs poden ser més o menys complicats, però es poden fer, se'n fan virgueries i segur que se pot recuperar. El que no sabem és el que pot costar, si és inviable, que és excessiu, però no crec que siga tant. Per tant, me pareix una bona proposta, la recolzarem sense saber econòmicament quant és, però per l'experiència en construcció crec que sí que dins de tota una reforma i dins de tot el que un ajuntament es pot gastar per mantenir el patrimoni, em pareix que sí que es podria fer i per tant la recolzarem. Moltes gràcies. Senyor Josep Melero. Gràcies, senyor alcalde. Des del principi, quan se planteja l'enderroc d'aquesta part de l'ajuntament,
Una de les coses que, evidentment, vàrem estar mirant els tècnics i el regidor responsable del tema era la recuperació de les vidrieres. Bé, és cert que és una operació tècnicament complexa, des del punt de vista no solament de traure-les, sinó després de transportar-les, emmagatzenar-les i de més. Però sempre ha sigut la voluntat, tant dels tècnics com del regidor competent, que aquestes vidrieres pues, foren reutilitzades d'alguna manera en alguna altra obra o directament en el mateix ajuntament, si era possible, quan se faci el mur que correspon a la banda que se queda nueta. Evidentment, anem a votar a favor perquè en això estem, en la possibilitat de recuperar-les i els informarem de qualsevol història, vicissitud que plantegen des del punt de vista tècnic o des del punt de vista del transport, de les tècniques que n'hi ha per a recuperar-les. A nosaltres també ens consta que ara mateix n'hi ha ferramentes tipus radial que són capaces de traure aquest tipus d'elements directament de les parets i no res, ja es dic que la voluntat nostra és de recuperar aquest element patrimonial del poble que bueno, té la seva importància i el seu valor. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Nosaltres simplement pressupost votarem a favor de la proposta i donar-li la enhorabona al senyor Antonio Navarro per aquest detall que se'ns ha escapat a tots i que en el projecte no se contemplava i que gràcies al seu treball des de l'oposició s'ha preocupat de fer i de posar en valor per a que aquesta vidriera no acabara en un enderroc. Senyor Andrés. Perdona, senyor Navarro, com ja la donàvem per feta i senyor Andrés volia parlar, agarre vostè el torn de paraula, si vol. Algú va agarrar un segon torn de paraula? No, vols parlar tu i acaba el senyor Navarro? Parle vostè, senyor Andrés. Que me pareix raro que la preocupació que tenen per la vidriera, però no se preocupen de que van a tirar a terra un edifici municipal que és emblemàtic tot ell. Que siga emblemàtic la vidriera, però l'edifici no siga emblemàtic. És que estan obviant així tots els regidors lo emblemàtic que pugui ser tot. Lo emblemàtic és la vidriera, això no. L'edifici no. Avui en dia, aquest edifici, construir-lo, costaria per dir algo de sobre els coneixements urbanístics que tinc en tots aquests anys de regidor, costaria més o menys 1 milió d'euros construir aquest edifici. I vostès, per capritxo d'alguns que diuen que és un símbol franquista, van a tirar-lo a terra, baix el pretext de que aixina la torre se quedarà al descobert. Se quedarà al descobert des d'aquesta perspectiva, però si vostè ve des de la plaça del Mercabell, no queda al descobert. Tire també tots els edificis d'ahir, tire també des del carrer de Llibertat, deixarem la torre i ja està la plaça, tire la fachada de l'Ajuntament i deixarem només la torre en la plaça i ja està, i els treballadors que treballen dins de la torre. Si tant d'entusiasme tenen en que se deixa la torre, al final té que ser aixina. I ens xoca, no?, que en aquest cas Compromís, que és el que es va erigir en el seu dia, que això n'hi havia que tirar-ho a terra, però quant antes millor, perquè era un símbol franquista, símbols franquistes n'hi ha molts, estaran de per vida. Nosaltres deixarem d'estar, per desgràcia, en aquesta vida terrenal i seguiran havent. I vulguem mantenir les vidrieres. És que és... Jo no sé si és que la meva perspectiva està a vegades en atestat de consciència o bé, però... És de pel·lícula de risa i terror, tot més clar. No? El que tinguin ara tots tant d'interès, sobretot aquells que diuen que l'edifici n'hi havia que tirar-lo quant antes, tinguin tant d'interès, no havien pensat ja, aquestes vidrieres n'hi havia que mantindre-les, n'hi ha que preparar un equip de gent, un no sé què, especialistes en el tema. Serà per a mantindre aquest símbol o part d'aquest símbol franquista. Jo la veritat... És que no passi ni a valorar la moció, senyor Navarro, perquè estic en contra del derribo de part de l'edifici municipal, de que part de l'Ajuntament vagi a terra, ho veiem un destrellat innecessari i un gasto
innecessari i al final és tot per un capritxo de dos regidors, de dos regidors. Però bueno, d'això se composa un equip de govern, que al final se complisquen els capritxos de cada grup. Per tant, nosaltres també no estem en contra de que es mantinga la vidriera, si li pareix s'abstindrem, perquè realment no estem a favor de que es derribi ni una pedra de l'edifici. I això és la nostra postura. Moltes gràcies. Senyor Navarro, acabe vostè la intervenció, si vol. Nosotros tampoco estamos a favor del derribo del edificio, pero salvo que nos encadenemos ahí, a final del próximo mes comenzará el derribo. Y por lo tanto, como hay que plantear las cosas con la practicidad con la que se pueden plantear, en cada momento toca un debate político y ahora, puesto que el derribo está en marcha y es inevitable, pues lógicamente se trata de salvar aquello que no estaba contemplado. Y para nosotros es verdad que no estaba contemplado, pues porque no estaba contemplado. Y tal es así que no estaba contemplado que ya había quien incluso el acuerdo de cómo se iban a repartir los cristales. Es decir, claro, quiere decir que podemos hablar con gente incluso que ya tenían claro si a mí me tocaban unos cuantos y otros. Porque pensemos que la cristalera, la vidriera que tenemos ahí son cristales de 2 o más centímetros puesto que y tienen un valor económico importante. No son bromas, no es ninguna broma lo que hay ahí. Que no estaba contemplado es evidente porque no está. Cuando se hace el derribo y el arreglo en el matadero, si yo me alegro de que se preocupe usted hoy, a partir de que nosotros la hayamos presentado, porque si no estuviese contemplado, se empezaría el derribo y punto, y punto. Ya le digo que en el matadero teníamos pinturas también muy complicadas y pudimos recuperar algunas. También gracias a que se presionó, no por nuestra parte, pues se presionó incluso por el gobierno, ya lo contemplaba en aquel momento, y se pudieron salvar pinturas y demás. Por lo tanto, ¿que estaba en el proyecto? No, no estaba. ¿Que es bueno que debería estar incluido? Sí. Y si hubiese estado incluido, hoy día no lo estaríamos planteando nosotros. Por lo tanto, adelante con la propuesta. Nos encanta que podamos salvarlos y que ustedes lo puedan incluir, y lo que les deseamos es que peleen porque se incluya, no porque se escuden en que hoy estamos aquí hablando de esto y mañana la máquina pega el golpe y se nos ha ido todo abajo, sino que esta aprobación plenaria que hoy sea también de obligado cumplimiento para que la empresa, cuando venga a hacer el derribo, esto ya se contemple, si es que este plenario así lo aprueba, y no sencillamente que la máquina lo derriba porque no hemos podido recuperarlo. Muchas gracias. Bueno, creo yo que estamos todos de acuerdo y daremos. ¿Perdón? Si votamos a favor, que así será, entonces los concejales ya veremos la dotación presupuestaria que tendremos que hacer para ese trabajo, cosa que no está contemplada. Le garantizo que sí que se hará y se guardarán esos restos donde tengan que guardarse. ¿Voy a favor de la moción? ¿Voy en contra? ¿Abstenciones? Muchas gracias. Passem a l'últim punt del dia. Moció del grup municipal Ciudadanos sobre posar el nom de Txelo Carbonell a la biblioteca municipal de Silla. Vol vostè explicar la moció o es dona ja per explicada, no? L'han parlat massa vegades ja. Un breu comentari. Bé, està explicat, és senzill, és ficar-li nom de Txelo Carbonell a la biblioteca municipal i l'únic que vull dir en l'exposició de motius és el per què ho presentem ara, a part que en el seu moment, en març, se presenta com una esmena quan se va parlar del nom de la biblioteca de Silla. Per què? Per això, perquè han passat 9 mesos, temps suficient per a poder buscar un nom que no s'ha tingut en compte, no s'ha fet res. Després del pleno de març se va fer una junta de portaveus i se queda en l'aire. I en l'aire han passat 9 mesos i, com diem, el 2017 és l'any idòneo per a poder ficar-li el seu nom, perquè és el 25 aniversari del Premi Samaruc que es va crear ella i és el 10 aniversari que ens deixà. Per tant, no podíem esperar-se al 2018 per a poder presentar-ho, que passara i que passara més temps i que passara més temps. Crec que 9 mesos era suficient per a presentar-ho. Moltes gràcies. Senyor Andrés. La veritat que després del plenari
que varen viure, no? D'enfrontaments, de machetades, no? Entre membres de l'equip de govern sobre el nom de la biblioteca i de més, i les propostes que se feren, la dinamitació final del portaveu dels Verds sobre les propostes anteriors i de més, pues, se queda tot en un stand-by que no tenia sentit. Jo, baix el meu punt de vista, el nom més coherent a la biblioteca de Silla és el de Txelo Carbonell. Ho he dit a vegades en algun comentari, fora de televisió, fora del plenari, i ho dic així obertament. La veritat que el més coherent, el més acertat per a mi, personalment, és el de Txelo Carbonell, perquè sigui una impulsora de la lectura de les biblioteques i de l'apoyo, no, a la joventut que estava desorientada en aquest moment sobre temes culturals i demés. Jo la recorde, la veritat, la recorde com una persona que, passant el que està passant avui dia sobre allò que dic jo dels adoctrinaments, no ha sigut una persona mai arbitrària ni que ha utilitzat el seu puesto de faena a l'administració per a fer política ni res, ha tractat tot el món per igual, siga del color que siga, i inclús ha tingut molt bona amistat en gent de tots els colors. Jo, el qual període que la vaig conèixer, perquè, clar, també puc dir que la seva conducta segue intachable i és una persona que ja no està entre nosaltres i està que sí. Per tant, jo crec que el nom més merescut seria el de Txelo Carbonell. Ara bé, no sé ja, perquè me tenen tan enredat en el tema que no sé ja en quines intencions se fa tota això ja. La veritat és que no ho sé. Quan tens dubtes sobre quina és la intencionalitat de llançar tantes propostes des de l'equip de govern, des de fora, des d'ací, des d'allà, què és el que n'hi ha que guanyar en posar-li nom a la biblioteca, quan s'ha ficat un nom tan genèric i que abarca a tots, pues, que no crea conflicte, sobretot, pues ja no sé quina és la intencionalitat de presentar propostes, però baix el nostre punt de vista, pues, si n'hi haguera que ficar algun nom, seria el més acertat de tots, perquè s'anem a enganyar. El senyor Miguel Hernández no tiene nada que ver con Silla, lo tanto, ja le saca 4 puntos en ese tema la señora Txelo Carbonell, que fue una persona bastante querida, ¿no?, en su puesto de trabajo. El señor Antic está en vida, es cronista, pero no atañe directamente a la biblioteca, por lo menos como participó ella en vida, y creo que hubiera sido lo más justo. Pero nosotros aquí somos la voz de un voto, de un voto y de 762 personas del pueblo. Y sí que diríamos una cosa, que como no sabemos finalmente qué es lo que se pretende con este tipo de propuestas, cuando estaba todo barajándose con juntas de portavoces, con tal, que cual, que se iba a consensuar, había habido, como he dicho antes, un nombre sin polémica, el que se había finalmente dado a la biblioteca, pues estamos un poco con la duda de no votar a esta propuesta. Otra cosa sería que finalmente nosotros, y sabemos por qué lo decimos, fuera nuestro voto determinante para que tuviera ese nombre o no. Si nuestro voto hoy aquí es determinante, pues ya veremos lo que pasa, ¿eh? Pero en principio nosotros, el interés es el de primero saber qué hay detrás de ir proponiendo, ¿no? Parece que sean como bofetadas entre algunos. Y como no lo sabemos, pues nos mantenemos un poco al margen. Y es lo que vamos a hacer por el momento. Muchas gracias. Señor Mateo. Sí, alcalde. Nosotros, por lo menos, sí que agradecemos la intervención de Juan, ¿no? Juan Fuster, porque su intervención es bien distinta de lo que en la moción se plantea. Porque por lo menos se ha reconocido que después del pleno sí que hubieron más reuniones, yo concretamente una junta de portavoces, donde hubo un determinado acuerdo por todos los partidos que formamos parte de ella. Claro, la sorpresa es cuando aquí en la exposición de motivos lo que se plantea sin más es que desde que se celebró el pleno y se quedó en dejarlo sobre la mesa hasta llegar a un consenso entre todos los grupos políticos,
que no hubo realmente ninguna reunión, al no volver a reunirnos, claro. Desde el primer momento, usted, señor Juan, con esta moción empieza faltando a la verdad. Y empieza faltando a la verdad y empieza faltando al acuerdo adoptado en la Junta de Portavoces, que si bien usted nos podría decir aquí, a los que estamos, que no hubo el acta que recogiese el acuerdo de todos los partidos donde se adoptaba que cualquier nombre que pudiese darse a la biblioteca deberíamos de intentar que fuese con el consenso de todos los partidos para evitar que el día de la mañana cualquier otro partido que pudiese llegar a gobernar empezase, ahora pongo yo mi nombre, tú pones, o yo pongo el mío, tú pones el tuyo. Con ese espíritu fue con el que se adoptó el acuerdo de que cualquier nombre que se le pusiese a la biblioteca tenía que salir con el consenso de la mayoría de los partidos, con todos los partidos. Usted, cuando viene aquí con esta moción, presentándola en la comisión fuera del orden del día, dinamita la Junta de Portavoces. Dinamita cualquier acuerdo que la Junta de Portavoces se pueda tomar a partir de ahora. Y dinamita la palabra de Ciudadanos, dinamita la palabra de Juan Fuster. Por tanto, nosotros no vamos a entrar a valorar cuál es el nombre de la biblioteca, porque aquí lo que nosotros estamos cuestionando es que Ciudadanos de Silla se está saltando el acuerdo que hubo en la Junta de Portavoces, en el cual se determinó que el nombre que se tuviese que dar a la biblioteca debería de ser con el consenso correspondiente. A partir de ahí, Ciudadanos tendrá la palabra que tenga y tendrá la credibilidad en cuanto a cualquier acuerdo que presente en este pleno pueda tener. Porque Ciudadanos, en estos momentos, está dinamitando la Junta de Portavoces. Muchas gracias, señor regidor. Señor Mestre. Gracias, señor alcalde. Bé, yo considero que la Junta de Portaveus que va a haber va a pregar a un consens, i aquest consens efectivament era el de no entrar en conflicte sobre aquestes qüestions, a plegar a consensos per a no utilitzar o per a conflictivitzar l'ambient social i polític del poble. Pense que aquest consens va ser un acord, és a dir, consens en el sentit propi de la paraula, és a dir, estarem tots d'acord en això, i per tant jo entenc que en compte de fer ara aquesta proposta plenària, el que potser haguera hagut de fer vostè, senyor Fuster, és combinar-nos a tornar a convocar aquesta junta de portaveus i potser avançar en la solució que puguem fer entre tots. Que n'hi ha diverses solucions possibles. Podem protocolitzar el composar els noms, podem aplicar diferents criteris, tot això se pot discutir. El que vam acordar és que tot això ho faríem en junta de portaveus i que no ho posaríem així a pública exposició a fer un circo d'això. Això és el que vam acordar, per a no tornar a reproduir coses que ningú dels que estem així estem orgullosos. Per tant, jo considero que és una falta de responsabilitat política, que el que no se pot fer és ignorar el que vostè políticament està fent fora d'este plenari i que vostè se vincula i se compromet i després ignorar-ho i vindré així a trencar aquest acord i a tornar a intentar tensar i conflictivitzar este plenari i l'ambient social i polític del poble. No és sensat començar una lluita de noms quan va quedar més que demostrat que l'únic que va generar això són problemes. La solució la tenim enfocada. Que a lo mejor tenien que haver reunit abans i començar a treballar i això, pues probablement vostè tingui raó. Entonces ahí lo que hauríem de fer és reunir-nos la Junta de Portaveus i començar a treballar això d'una forma seriosa. Però dur això a plenari ara, trencant aquest acord de Junta de Portaveus, és una irresponsabilitat política tremenda. Considere que no fa gens de bo al poble, tot el contrari. Moltes gràcies, senyor Navarro. Sí, senyores del gobierno, Ciudadanos tiene un problema, pero ustedes también. Ciudadanos nos puede valer de excusa, pero ustedes tendrán que resolver. Ciudadanos se equivoca y mete la pata, pero el gobierno también. Nosotros vamos a votar que no, sencillamente porque nuestro candidato está en la mesa de la Junta de Portavoces todavía. Y para poder retirarlo de ahí, se ha de juntar la Junta de Portavoces. Y si hoy el Pleno tiene consecuencias políticas, es porque el gobierno tiene un problema dentro. O el problema lo tiene el gobierno.
Es verdad que Ciudadanos se ha convertido, antes era marca blanca del PP, parece ser que esta noche va a ser marca blanca Compromís, vale. Pero el problema de Ciudadanos sería problema de Ciudadanos si solamente fuera de Ciudadanos. Pero ustedes saben que no. Ustedes saben que no. El problema no está en la oposición o en Ciudadanos, que sí. Y que para nosotros, a partir de ya, de hoy, el valor de Ciudadanos en una Junta de Portavoces es cero, nulo. ¿Por qué? Porque sencillamente no se ha respetado. La palabra en política va mucho más allá incluso que la palabra personal. Nosotros, de que estamos en política, si algo hemos ejercido, es el eslogan de somos gente de palabra. Y no a nivel personal, que cada uno podrá tener los defectos que tenga, pero a nivel político sí. Y si nosotros en la Junta de Portavoces nos comprometimos a respetar ese acuerdo, eso va a misa, incluso aunque nos perjudique. Y hoy diremos no. Pero hoy diremos no a este nombre y diremos no a todos los nombres que con carácter populista se traigan a este plenario. Con carácter de enfrentamiento entre los vecinos de este pueblo se traigan a este plenario. Los nombres de los vecinos de este pueblo, vivos o no, si no hay un consenso en la Junta de Portavoces mayoritario, por lo menos, no se pueden traer, porque si entramos en el debate personal, por muy bien que intentemos hacerlo, la cagamos. Por muy bien que intentemos hacer las cosas, estamos en un pueblo de 16.000 habitantes y las cosas se miren de otra manera. Y cualquier error de palabra que podamos cometer con toda la buena intención del mundo se va a ver mal. Y nosotros entonces tendremos un proceso en silla a nivel personal. Y ya dijimos nosotros en la Comisión Informativa que nos parecía nefasta la moción, pero nos parece más nefasta que por miembros de su equipo de gobierno se acompañe, aprovechando la propuesta de Ciudadanos. Porque por segunda vez su junta de gobierno, sus miembros del gobierno, se equivocan o nos tratan de engañar. Una primera vez cuando ustedes todos, yo también, en aquella Comisión Informativa, todos, PSOE, Compromís, Silla en Democracia, Esquerra Unida y Los Verdes, votamos a favor de Miguel Hernández para la biblioteca. Y después parece ser que nadie se acordaba del equipo de gobierno. Y la última comisión informativa, a la propuesta de Ciudadanos, PSOE vota en contra, Silla en Democracia vota en contra, Esquerra Unida vota en contra, hablaré de gobierno y yo para hablar de oposición, y Los Verdes votamos en contra. Y Compromís se abstiene. Dos días después tenemos otro tipo de propuesta en las redes sociales y demás. Por eso le digo que el problema, es verdad, lo crea Ciudadanos y su falta de palabra a una junta de portavoces. Pero sería solamente de Ciudadanos, y hoy no estamos ante un problema de Ciudadanos. Estamos ante un problema de confianza político de ustedes. Para nosotros, como oposición, el gobierno ha perdido toda la confianza política, exactamente igual que la ha perdido Ciudadanos. Y no nos duelen penas en decirlo. Y las consecuencias políticas las tendrán que decir ustedes. Hace cuatro días la señora Carmena, señor Vicente, quitaba las delegaciones a alguien de su gobierno. Nosotros no pretendemos que haga usted ni una cosa ni la contraria, pero la confianza política se gana día a día. Ya me dirá usted, a nosotros, que somos uno, es verdad, cuando nos convoca una junta de portavoces, ¿qué hacemos? ¿A qué vamos? ¿En qué confiamos? Muchas gracias, señor Navarro. Señora Sánchez. Bona nit. Compromís per si ja ho tenim clar i votarem sí a la moció de Ciudadanos per posar-li el nom de Txelo Carbonell a la Biblioteca Pública. Fa mesos que una iniciativa popular va replegar més de 1.000 signatures demanant que l'escola d'adults tinguera el nom de Pilar Centeno sense cap enfrontament social, com s'ha vingut a dir així, i que la Biblioteca Municipal tinguera el nom de Txelo Carbonell. Nosaltres recolzem la petició de la ciutadania, sense cap problema. I durant moltes setmanes també el president de l'Associació de Bibliotecaris Valencians, Francesc Rodrigo i Comes, va entregar-nos per registre d'entrada centenars d'adhesions del món bibliotecari i cultural valencià, així com de tots els porrots de les lletres valencianes. Tot està en el registre d'entrada i també en còpia al meu correu. Es tracta no de generar cap enfrontament, sinó de fer justícia a una dona implicada, professional i volguda tant per el món cultural valencià com per la gent del nostre poble. Crec que Txelo Carbonell és mereixedora d'aquesta distinció i per això Compromís votarà que sí. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Perdó. Sí, senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde.
Mire, señor Fuster, antes parlàvem del camp, se recorda que parlàvem de protecció de l'horta, del llaurador i de més. Fa anys, una apertura de mans entre dos llauradors o entre un comprador i un venedor del camp era paraula. Passa el temps i vinguin els oportunistes que en un paper firmat diuen una cosa, després se torcaven els nassos en ell i fent altra cosa. I així n'he anat al camp valencià i al camp en general. Pues així hemos anat a la política. Si vostè pren nota d'una junta de govern, de portaveus, on després d'un plenari patètic, on tots farem el ridícul més espantós, intentem solventar això d'una forma racional, i no només en aquest cas, sinó en aquest i en tots els que puguen vindre posteriorment, portar aquesta moció és dividir i discrepar. Jo puc tenir diferències polítiques en Andrés. En Antonio Navarro tindré menys diferències polítiques, però els plenos són com són, i inclús el Partit Popular. Però la paraula d'ells, per mi és sagrada. I quan jo li dono la paraula d'ells, també és sagrada. És l'únic que tenim. En política la paraula ho és tot. I vostè acaba de tirar la seva paraula per el retrete. Ha tirat la cadena i adeu. Vostè creu que se pot votar un acord de junta de portaveus simplement perquè sí? Per inanició? Està mentint en aquesta proposta. Se reunirem i quedarem. S'inaugurarà la biblioteca. Però és que, junt d'arreglar el nom de la biblioteca, l'altre dia presenta vostè una altra proposta en un altre nom, en el mateix concepte. Populisme pur i dur. Això no és política, és politiqueo. I vostè torna a presentar aquesta proposta al seu partit no per honrar la memòria de Txelo Carbonell. Vostè presenta aquesta proposta per dividir el govern, per tirar sal a la ferida. I me pareix indignant tirar sal a la ferida de persones que tots estimem. Jo també vull que li diguin Txelo Carbonell a la biblioteca. I jo la conegui, personalment. Però si una junta de portaveus dona la paraula de que això té que ser per consens, potser tinc que retratar-me del meu nom i no sé si. I serà un altre. Però consensuaré en el resto de grups polítics. Perquè entonces quin valor té la paraula dels polítics en aquest ajuntament? A què hem vingut a jugar? A fer politiqueo? A fer una guerra de noms? Ara li fica el nom al poliesportiu municipal, que per cert ja el té. Ara fica el nom a una avinguda, a un carrer. Per què val la nostra paraula entonces, senyor Fuster? Per què se l'ha votat? Jo vull que m'expliqui per què se l'ha votat. Perquè això és oportunisme polític i vostè sentirà sal a la ferida. A una sal, a una ferida que cou moltíssim. I per a mi, per a aquest grup municipal, vostè no té paraula. I perdre la paraula en política és algo molt, molt dolent, perquè és l'únic que tenem. Podem tindre ideologies diferents, visions diferents, podem tindre punts de vista diferents, però perdre la paraula que has donat als companys, això ni té nom ni té preu. Vostè ha pres una decisió avui, en aquest plenari, que l'ha abocat a un camí sense retorn. Perquè cada decisió que prenga, cada cosa que faça, vindrà a condicionar per aquest fet que ha fet avui. No ha passat del govern, ha passat dels companys de l'oposició també, ha passat del consistori, per tant ha passat del poble que el representa. Un polític sense paraula no és un polític, és un politicucho. I això no és fer política, això és politiqueo. I ara rebenta les xarxes socials si li dona la gana vostè i el seu partit, com estan fent fins ara. Rebenta-les si li dona la gana, que nosaltres també sabem rebentar-les i explicar la nostra postura. I a veure que li explica vostè al poble que Ciudadanos Illa no té paraula, que ha donat no al govern, no al PSOE, no és de més, sinó a tots el consistori que estem en una junta de portaveus. Per què val la junta de portaveus? Se queixa que no complim els acords plenaris i què val la seva paraula? No era ni diners, no era ni, només que una postura, una decisió, aguantar això. I mos podia haver pegat el puro per no haver-nos reunit. Podia haver incentivat que mos reunirem, correcte. Però això, tirar-se a la ferida, passar el compromís en la resta de gent, això no és política, això és politiqueo, senyor Fuster. I acaba de traspassar una línia roja molt, molt greu, molt greu, perquè el deixa sense compromís i sense paraula davant del seu poble. Moltes gràcies. Senyor Simeón, per favor. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, com ja vas dir en el pleno que se trata este punt, pues la veritat és que és un punt prou vergonyós que estiguen parlant així. Lo que me ratifiquen allò que vas dir, no és puesto per a parlar el nom de qualsevol edifici municipal o qualsevol cosa que vulguem ficar.
entenc les crítiques del govern cara a l'oposició, però també n'hi ha que, el que també ha incomplit el pacte que allí se va fer és compromís. Perquè a banda de que diguérem que no s'anava a presentar qualsevol proposta, també se digué que ni en res socials, ni en replegar de firmes, ni en res, se parlaria d'aquest tema. I a vostès s'ha faltat, han perdut el cul, per a només que Ciudadanos presentarà això, així en tromba en les redes socials. I vostès, els seus companys de govern, també han incomplit aquest pacte que acordarem en juntes de portaveus. Per tant, és una crítica repartida, tant a Compromís, que trenca el pacte, com a Ciudadanos. Per tant, jo no vaig a votar aquest punt així i proposo a tot el món altra volta, igual que vas proposar en el pleno anterior, que se quede sobre la taula. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Així es parla molt de que no hi ha paraula, politicutxo, s'han ficat tots d'acord, no? Expliquen el que se va parlar en la reunió que varen tindre. En aquesta reunió és de veure, se va dir, ara n'hi ha molt de jaleo, n'hi ha molt de folló, que la gent del poble no s'escarote, anem a deixar-ho, anem a arribar a un consens, anem a deixar que passi l'estiu, que passi l'estiu i es reunirem i traurem un nom de consens, perquè la biblioteca tingui un nom. Això és el que se va dir, i passar l'estiu, i arribar a la inauguració, i passar la inauguració, i no ha hagut ningú moment que se diga que se tenien que tornar a reunir. Igual que passa el que estava dient, en altres mocions que se presenten, s'apoyen, perquè claro, votar en contra és molt difícil, per coses que són bones per al poble. Però bueno, després no les faig i ja està, i no se fan. La meva opció així no és trencar res. És que no han complit, són vostès, que van aquí dir que després d'estiu se tornaríem a reunir i se tornaria a parlar per a ficar-li un nom a la biblioteca. Després d'estiu, jo crec que ja ha passat uns quants mesos després d'estiu, això és el que se va dir en la Junta de Portaveus, que se reuniríem tots i que decidiríem un nom, de consens. Bueno, també es va dir, alguns varen dir, si és de consens no se poden tornar a repetir els mateixos noms. Això no se va acordar, això algú comenta, però no es va dir. El consens era que deixaren passar l'estiu, deixaren que passaren uns mesos, que se tranquil·litzara la cosa i que buscaríem un nom per a la biblioteca. Això és el que se va dir en aquesta reunió, i en això és el que jo li ha fet cas, i en això ha complit el 100%. Però quan s'esperem? 9 mesos? 9 anys? 20 anys? A que se torni a decidir el govern de reunir-se i parlar-ho? Podem esperar-se tota la vida. I això és complir. El tindre paraules, esperar-se hasta que vostès huiguen. No, senyors. És complir el que passarà l'estiu, i com no se reuneixen i parlen, i per cert, sí que s'ha comentat per part d'Espanya 2000, diverses vegades s'ha preguntat què passa en nom de la biblioteca, què passa? Però no li han contestat, no han volgut fer ninguna reunió, no han volgut fer res, res. Per tant, per això hem decidit des del grup Ciudadanos presentar-ho i portar-ho endavant. Perquè això és el que demana el poble. Estem parlant del poble. No, realment estem parlant de partits polítics, quan és una biblioteca i és un nom per al poble, per als veïns, i és el que demanen els veïns, i per això nosaltres fem cas als veïns, independentment de partits polítics, independentment de política, perquè per cert, aquesta persona és, ha sigut molt bona bibliotecària, ha lluitat per les lletres valencianes, però políticament potser no concorda en les idees que puc mantenir jo. Però així pense en les persones, en el seu treball que han fet durant els anys que va estar com a bibliotecària, el que impulsa les biblioteques de Silla i el que el poble de Silla vol i el que els veïns de Silla volen. I per això ho portem. I de que me vote els consensos, facin-se-ho mirar vostès, què és el que és complir i el que no és complir, i donar la paraula i complir-la. Facin-se-ho mirar. Moltes gràcies. Senyor Andrés, vol vostè agarrar la paraula? Senyor Mateo. Vamos a ver, yo creo que es que los acuerdos que se adoptan en la Junta de Portavoces son para que se respeten. Y si uno considera que la Junta de Portavoces se debe de volver a convocar,
uno coge y hace la petición al alcalde para que convoque la junta de portavoces. Pero el que no se convoque la junta de portavoces no motiva el que uno coja y diga, puesto que no hemos llegado a una propuesta de consenso, ahora yo cojo yo y vuelvo a presentar la moción con mi propuesta. Porque ¿qué hubiese pasado si este concejal hubiese vuelto a repetir una propuesta de un nombre para la biblioteca, repitiendo con el mismo nombre? Pues que la gente no entendería lo que pasó en el Pleno ni lo que se dijo en la Junta de Portavoces. Y lo que sí que tenía claro este concejal era que para poder llevar a un consenso, el nombre de Miguel Hernández no tenía que ser el nombre de la biblioteca. Porque para que dos personas no discutan, las dos tienen que ceder. Entonces, todas las partes entienden que en las formas somos cuidadosos para poder llegar a un acuerdo de qué nombre es en el que se le pone el edificio, o si no, cualquier propuesta que venga a este pleno vendrá viciada ya de antemano. Y usted, señor Juan, usted, faltando a la palabra que se adoptó en la Junta de Portavoces, faltando al acuerdo que se adoptó, no está favoreciendo que el nombre de la biblioteca es el que usted está proponiendo hoy aquí, sino todo lo contrario. Usted vuelve a meter más leña al fuego. ¿Puede pensar usted que puede sacar rédito electoral? Pues bueno, esas son las maneras de trabajar de algunos partidos. A nosotros nos gusta presentarnos siendo coherentes con lo que hemos dicho. Y si nosotros en una junta de portavoces hemos adoptado un acuerdo con todos los partidos con los que formamos parte, este concejal entiende que todos los partidos que estaban en la junta de portavoces deben de respetarlo. Y usted, con la moción que presenta, revienta la junta de portavoces. Pero revienta también la junta de portavoces con la moción en la cual usted también pretendía volver a poner un nombre a un polideportivo que ya lo tiene. Y si usted hubiese entendido lo que pasó en ese pleno y hubiese entendido lo que se había dicho en la junta de portavoces, habría entendido que cualquier propuesta debemos de intentar traerla consensuada. Como está haciendo este concejal también con los nombres de las calles, que está esperando alguna propuesta para poder ver de qué manera trabajamos con un número de calles que puedan de alguna manera recoger el consenso de todos los partidos políticos. Que usted quiere continuar con su propuesta es legítima, pero también será legítimo que los demás pensemos que usted, a partir de ahora, como ciudadanos de Silla, no tiene valor en cuanto a la palabra para cualquier tipo de acuerdo que se pueda adoptar. Muchas gracias. Señor Mestre. Sí, gracias, señor alcalde. No és cert que s'acordara que s'havia de decidir, senyor Fuster, no és cert que en la Junta de Portaveus se consensuara que ja se decidiria un nom. El que se va consensuar exactament és que ja s'aplegaria un consens, fora un nom o no fora un nom. Perquè, per exemple, Josep Antic, que ha sigut un nom dels que ha eixit ballant al redor d'este tema, ha fet una proposta, un protocol per a posar noms de topònims als edificis. Pues és una cosa que n'haurà que decidir. Si ho fem aixina, si ho fem aixana, o si no, o si què. I això ho decidirem en la Junta de Portaveus. Vostè m'ho vol tirar la culpa al govern de no haver convocat la Junta de Portaveus. Bueno, jo és el que li dic abans. Abans de presentar esta moció que trenca un acord de la Junta de Portaveus, el que vostè tindrà que haver fet és combinar-nos, és a dir, dir-nos, instar-nos a convocar aquesta Junta de Portaveus. Si vostè no ho ha demanat, No ho ha demanat, efectivament, no ho ha demanat. Perquè si vostè hagués demanat que se convocara aquesta junta de portaveus i no s'haguera fet, aleshores vostè potser tindria alguna cosa de legitimitat moral per a fer el que està fent ara, però no és així. Vostè no va a demanar en ningú moment que se convocara aquesta junta de portaveus. Si vostè l'hagués demanat, jo pense que a mi i a tots ens hagués resultat de lo més raonable, perquè efectivament potser ens estem retrasant en això, però un retras no és una voluntat de no abordar el tema, és molt distint una cosa i una altra. Però vostè també diu que el que demanen els veïns, bueno, hi havia una recollida de firmes, d'acord? Però això
I ara ja parlo com a regidor de participació. Si ens posem en aquesta tessitura, les coses s'han de fer molt millor. Si això que entenem que diuen els veïns, hi haurà que fer un procés participatiu d'ampli abast en processos previs per veure quines són les propostes que es poden plantejar per a fer algo que m'assegure que totes les opcions que la gent majoritàriament vol i que després això se faci d'una forma garantista que sàpiga i que tu puguis dir això és el que diuen els veïns, però en global. No? Per tant, això sense deixar de respectar absolutament les recollides de firmes que, per exemple, en el tema del parc de Molí de Magalló, una recollida de firmes ha motivat una, o ha accelerat una intervenció perquè ja n'hi havia una detecció de problemes. Les recollides de firmes són molt útils, són molt útils, però no distorsionen tampoc les coses. És a dir, una recollida de firmes no legitima trencar un acord de Junta de Portaveus. La paraula és molt important. I després, senyor Navarro, vostè així ha intentat pegar una de cal i otra d'arena. Si el regidor de Ciudadanos clava la pata, pues bé, digueu vostè. Però vostè ja aprofita l'esbaró per també dir que la culpa és del govern. Quina és la culpa del govern? No haver plantejat una junta de govern. Pues esa culpa igual seria compartida. Vull dir, pues ens hem retrasat tots. Ara, que tinguem un problema de govern en el sentit de que tinguem sensibilitats distintes dins del govern, home, normal, són quatre partits. Des d'aquest punt de vista, problemes, doncs tots els dies. I tots els dies els anem arreglant. Però això no és un problema de govern. Això és una dinàmica completament normal i natural. I respecte a la paraula, també seria que vostè acceptara que en comissió informativa un tècnic de la casa li diu a vostè que lo de les vidrieres sí que s'està contemplat. Senyor mestre, ha acabat el temps. I vostè ve així dient que és que no s'havia contemplat. Senyor això mestre. També seria tindre paraula, reconèixer això, sí o no? Vale. Entonces, si comencem a pegar-nos aixina perquè sí, sense seny, pues mira, podem començar a pegar-nos. Però el primer de tot és la veritat. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Navarro. Sí, dos segons. Senyor Salvo mestre, en el derribo no està contemplado. Lo diga usted o el técnico de la casa. Y cuando lo tenga, lo publica. ¿Vale? Entonces, cada uno que se trague las palabras que tenga detrás. No ponga usted en boca del técnico lo que dijo un político, que lo tiene a su lado. No, hombre, no pierdo el tiempo. No pierdo el tiempo ahí. Vamos a ver. Traemos propuestas que no son políticas. Señor Juan Fuster, desde que entra uno por esa puerta y se sienta y habla, ahí abre la boca, está haciendo propuestas políticas. Y un concejal, desde que sale por la puerta y sigue a su casa, sigue haciendo propuestas políticas. Y desde cuando yo compro el pan por la mañana y elijo en qué estoy haciendo propuestas políticas. Y si no digas al gobierno, si cambiando una perilla, está haciendo política o no está haciendo política. Y ahora resulta que una moción para poner nombre a un edificio es, da igual que sea de izquierda que de derecha, blanco que negro, y si habla valenciano o catalán. Mire usted, no es igual. Pero como no vamos a entrar en ese tema, porque no queremos entrar en ese tema, pasamos olímpicamente y nos vamos a los principios. Y los principios son que las palabras se mantienen. Y señor Vicente de Zaragoza, ¿qué va a hacer usted con su gobierno cuando no mantenga la palabra? Porque a mí me interesa mucho lo que va a hacer la oposición. Y si quiere ya no le hablamos más en todo lo que queda legislatura y no le hacemos más caso. Vale. Pero bueno, estamos en la oposición. Pero a mí me interesa de su gobierno. ¿Qué va a hacer usted? Porque claro, en la Junta de Portavoces, de quien yo me tengo que fiar más, es de usted y de su gobierno, más que de la oposición. Porque yo cuando déle la palabra, si me engaña a la oposición, pues bueno, qué pena, qué malo y qué no sé qué. Pero si me engaña al gobierno, tiene consecuencias. Porque entonces ustedes no me engañan a mí, están engañando también a la población. O lo que acuerden en la junta de Portavoces no vale para nada. Mañana yo puedo presentar cualquier cosa a la que llevamos a la Junta y cada uno de ustedes votará lo que quiera. No, yo sí que me gustaría saber que a Ciudadanos ya le hemos dicho, señor Salva, todo lo que teníamos que decirle, que han cumplido el acuerdo de la Junta. Pero cuando se vota y se pone en las redes, también sus compañeros de grupo de Compromís estarán incumpliendo los acuerdos de la Junta de Gobierno. Y yo a ustedes, no les he oído nada. Podemos matar a Ciudadanos, yo me sumo, en la propuesta política, y que es algo que no debía de haber hecho. Pero su partido político, que le acompaña en el Gobierno también, o para él no tiene nada que decir. Porque en comisión informativa les dijeron a ustedes y a mí que se abstenía porque lógicamente había que respetar unos acuerdos. ¿Qué pasa? ¿Que luego salimos y lo utilizamos? ¿Yo mañana utilizo la propuesta de cualquier otro grupo cuando me interese? ¿Convertimos esto en...? Ustedes son los que tienen que darle seriedad, más el gobierno que la oposición. Luego, de sus respuestas, nosotros también sacaremos consecuencias.
Es decir, si a Ciudadanos le decimos que son un grupo que no hay que respetarle la palabra, a quien incumpla esa junta de portavoces también habrá que decírselo. Y si no tienen confianza política, ¿los van a mantener ustedes en el gobierno? Eso será lo que ustedes tendrán que contestar también. Muchas gracias, señor Navarro. Sí, Melero. Señor Melero. No s'altere tant, senyor Navarro, que ja sabem que vostè aprofita la vinentesa, la va aprofitar en el ple aquell de Marres, quan se va fer l'esmena, i vostè se tragué de la mànega com d'arte de vivir-lo que el nom d'una persona a la que ni tan sisquera havia tingut la dignitat de consultar, que després va tindre que anar a dir-li, pues, mire, és que jo m'inventí aquest nom un dia que passava per allí i per a veure si feia política i jugava la partida de truc, pues bueno, truque, i tu retruque, no? Señor Navarro, no se pose nerviós. Mira, yo estaba en la junta de portaveus, yo no soy el portaveu, pero estaba en esa junta de portaveus porque la meva companya no podía estar. Y tenía que hacer autocrítica, claro que tenía que hacer autocrítica. Una autocrítica muy gran, porque si la propuesta torna a venir a este plenario, que a ningú se le escapa que compromís desde el minuto uno, en esa cuestión ha sigut transparent, porque davant d'una proposta així, a compromís no puedo votar que no, mai. Baix ningún concepte, baix ninguna circumstància. Ni estiguem en el govern, ni baix l'amenaça de que mos tiren del govern. Fins i tot, ahí. I des del primer moment que en la comissió se suscita el tema dels noms, nosaltres hem sigut sempre transparents. En aquell pleno de Marres, els únics que no entrarem a merdejar van ser este grup polític. Perquè vostès pogueren parlar tot el que volguérem. Nosaltres no farem ni una sola intervenció en ninguno dels dos torns. Però bueno, anem a la Junta de Portaveus, en la Junta de Portaveus diguem que ja ens reunirem, ens arriba a damunt de la taula i tot el món sap, perquè som transparents, què és el que pensa Compromís al respecte, i Compromís en la comissió informativa s'abstén, com vostè diu, efectivament, perquè diu que va a consultar a la seva assemblea antes de prendre una determinació. Tornem a portar el tema a la nostra assemblea i la nostra assemblea se reafirma en el que ja havíem parlat en el seu moment, que era que davant d'una proposta d'aquest estil nosaltres no tenim una altra opció que votar a favor. Per convicció, i no cal que li expliqui per quines coses més, per convicció, però sobretot també perquè ha sigut un clamor social del qual nosaltres participem. Què vol que fem? Què li demana al senyor alcalde? Que mos tiri al carrer perquè votem a favor d'una convicció plena que tenim. Per això que diu dels principis i dels valors. Els nostres principis i els nostres valors són inamovibles, fins i tot, per a que li quede clar, si això suposara l'amenaça de que mos tiren del govern. Imagina vostè quina proposta de principis i valors, eh? No estem parlant d'una proposta de si farem un carrer, de si en farem un altre, o deixarem d'anar o deixarem de vindre. Per un nom, doncs per aquest nom estem disposats a arriscar l'amenaça que vostè vol que el senyor alcalde faci. Senyor Melero, per favor, vaig acabar la intervenció. Acabe, senyor alcalde. Crec que no enganyem a ningú quan diguem que nosaltres anem a votar a favor d'una proposta aixina i la proposta està damunt de la taula. Pues entre tots tindrem que fer un pensament. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, la proposta d'un de la taula, però això és la nèmesis d'este plenari. És a dir, tornem a fer les coses mal altra vegada, tornem a començar a perdre el sentit, i l'haurem-nos, i no donem solució a un problema que hauríem de solventar. Vaig a per davant que el vot en contra a la moció de Ciutadans que el grup socialista va mantindre no és el vot en contra a la proposta, perquè la proposta està damunt de la taula a la Junta de Portaveus. I és allà on volem seguir debatint això. Per tant, no confondem les coses. Però sí que és de veres, i torno a reiterar, que si uno tira una tatxa calenta i l'altre s'agarra a ella, pues les coses estan fent-les mal, evidentment. Però qui tira la tatxa té la culpa, senyor Navarro. Qui tira la tatxa, qui se trenca l'acord de la Junta de Portaveus, té la culpa. I és que, a més, perquè veiem l'àmbit que porta això, aquesta moció ve acompanyada d'una altra similar, en un altre nom semblant, aixina, doncs ara ve la moda dels noms i anem a ficar-li nom a tot Cristo i en propostes populistes i sense debatre, sense buscar el consens. Ja van fer vostès un error molt greu en el mes de juliol, quan portaren la moció de Miguel Ángel Blanco.
A aquest xic li pegaren un tir i l'executaren per ser concejal del Partit Popular. I vostès li claven la moció per davant del Partit Popular sin preguntar-li si anava a fer una manifestació, a deixar algo en el minut de silenci, si pensava fer algo. Sap per què? Perquè vostès busquen populisme. Populisme pur i dur, a base de noms. I si això mereix trencar l'acord d'una junta de portaveus, no passa res. No passa res. La credibilitat, zero. Ho deixem estar. Això és fer politiqueo, no és fer política. I vostès van de renovadors. I vostès van per les xarxes socials, pegant-nos canya, que serà el pròxim alcalde de Silla, que per ser-nos vostè, faci-se un mirar. I que nosaltres estem així de pas i que som una pandilla d'inútils, de catalanistes, de secessionistes. I Silla serà ciutadana. Pues mira, saps quin és el hashtag que s'emporta vostè d'ací? Vostè el seu partit. Ciutadanos de Silla no són de fiar. Perquè trenquen els acords que prenen els altres grups polítics. I quan uno trenca la paraula que dona, ho trenca tot. Com a persona, en la seva vida privada pot fer el que vulgui, però en política això és sagrat. Sagrat. Trencar la paraula a donar al conjunt de companys que formen un consistori és sagrat. A vostè no li queda ja ningú recurs. I tenim un problema. I el solventarem i el reunirem. Però no sé què va fer vostè ni la junta, perquè qualsevol junta de portaveus que se senti ara, doncs possiblement la seva paraula no sigui ni de fiar ni tinguda en compte, perquè ja ha demostrat el que ha fet, tirar sal a les ferides, a base de noms. Vostès tiren sal a les ferides a base de noms. I això, li torno a repetir, no és política. Ja tenen vostès un problema molt gordo en aquest poble. I ara demà agarren i ens peguen canya a les xarxes socials i diguin el que tinguin que dir, que estem en nom de... en contra del nom de la biblioteca. Això és mentira. Estem a favor del consens i volem arreglar-ho on toca. Sense traure noms, públicament, en companyia de membres de l'oposició i del govern, en companyia del consistori, que és qui té que decidir. Moltes i vostès gràcies. Se ho passen pel forro, però ja està. Ciutadanos Silla no són de fiar. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, veig que compromís no recorda molt bé el plenari, perquè el Partit Popular en aquest plenari l'únic que va dir és el mateix que està dient així ara, que això no era un lloc per a tractar-ho així i que se quedarà sobre la taula, i per això pues, m'agradaria fer una esmena a la proposta per a que se quede sobre la taula a altra volta aquest punt i no se tinga la vergonya de votar-se. Lamente, això sí, que des del govern al seu company de govern de Compromís no li escapega, tenga que siga, de raspallar els tres partits que composen el govern en companyia de Compromís, perquè ja li dic, Ciudadanos ha trencat el pacte de portaveus, però és que Compromís també. Aixint a les redes socials, i vostè, senyor Melero, no pot dir que s'abstingué per anar a consultar al seu electorat perquè no va ser així, perquè la seva contestació és que se va abstindre perquè era un tema molt delicat per a Compromís i que no anaven a entrar en valoracions. Això és així. I el seu company, que vostè ara me vinga en altre discurs després de que li hagueren pegat un tiro d'orelles en el seu partit, me pareix perfecte. Però vostè també ha trencat el pacte aixint a les redes socials i fent bandera també d'aquest tema. Per això, senyor alcalde, proposa que aquest punt se torni a quedar sobre la taula i no se vote aquesta vergonya de punt. Moltes gràcies a vostè, que no és competència meua. Jo l'únic que li puc fer és al senyor de Ciudadanos que reflexioni al respecte i que deixi el punt damunt la taula. Segons la senyora secretària, té que retirar-la el senyor de Ciudadanos, que és el que té que posar-ho ell. Després de debatir el punt, después de debatir un punto no se puede retirar encima de la mesa. Se puede retirar antes de comenzar a debatir el punto. Si el punto está debatido, se pasa a votación. Si no, me explican otras normas a mí. Bueno, da igual. No, pero también es un punto bastante delicado. Sí, pero ya lo hicimos una vez, no vamos a estar vale. haciéndolo siempre. La otra vez pasó, ¿vale? Porque era la primera que metíamos todos. Vale, pero una... Bien, continúa. ¿Sí? A mí no se podrá retirar, pero si acordem retirar-ho, el que podem fer és abstindremos tots. Sí, però no va ser així, no calculo jo, perquè està dient que no el senyor de Ciudadanos i ell és el que té que fer-ho. Per tant, anem a votar-lo i anem a continuar. Senyor Fuster, li toca a vostè l'última paraula. Sí, gràcies. Segueixen a la mateixa. Segueixen a la mateixa, que així l'únic és no respetar el que se va dir. I torno a dir el mateix.
Se varen dir moltes coses i no n'han respetat cap. Quan tinc que esperar-me? Quan tenim que esperar nosaltres? Quan tenim que reunir-se per a ficar-li nom? Quan? Diuen que això no és respectar. Què és respectar? El que s'aproven coses en el plenari, que passen dos anys i que cada vegada que pregunte com va això, no anem a fer, no és la nostra prioritat. Che, si no és la vostra prioritat, per què votaren a favor? No és la nostra prioritat, passen dos anys, passen tres. Això és tindre paraula, no? El votar així a favor d'una moció i deixar-la parar dos, tres, quatre anys és que faci falta. Doncs pues, el mateix això. Ho deixem parat fins que passi l'estiu. Fins quan? Dos o tres anys com a altres mocions? Això és la paraula que tenen vostès? Això és el que estan defendent? Això és la paraula que tenen? Que el que se vota així, el que se vota en majoria, fins a vegades en majoria absoluta, no se fa. Això és la paraula que tenen. I me van dient a mi que jo no tinc paraula, per favor. Ja estic fart així de preguntar i quan va això, i quan va això, i quan va això, i sempre la mateixa resposta. No ho sé, estem estudiant-ho, ja ho mirarem, no n'hi ha pressupost, o directament ja me diuen no anem a fer-ho. Això és la veritat vostra. Això és la vostra veritat. L'únic que veig així és desídia. Ho deixo, a lo millor és que s'estan fent gallegos, com el PP, no? Ho deixo morir poquet a poquet fins que ja ningú se'n recorde i ja de deixar-ho passar. Pues al final ja veurem què passa. Pues no, el que han fet és tirar avant el que era un clamor. I per què? Pues ja vaig oblidar-me de queixar, perquè crec que està prou clar. Jo crec que està prou clar el que ha passat així. Bueno, per cert, sí que vull comentar, perquè ja s'ha anomenat així, el del tema del poliesportiu. Mire, jo li tinc que dir que des de Ciudadanos cada vegada que ha presentat algú li han dit deixeu en la taula que anem a estudiar-ho, ho ha deixat, perquè el poliesportiu no ve a este plenari. Per tant, qui vol diàleg sóc jo. Tinc una altra moció presentada esperant un informe des de fa 5 o 6 mesos, que encara no me l'han donat. Vol dir que el que vol dialogar així sóc jo, i no rebentar res. M'espere a el que me diu el govern i a el que me diuen els informes dels tècnics. Me diuen que la deixen a taula i jo la deixo. Per no ficar el remo, per què la deixaves? Estic parlant jo, per favor, se vol callar? Així la deixo perquè vull consens, vull que les coses que jo presente se voten a favor. Jo el que no vull és rebentar i que se me vote en contra. Quan presento una moció és perquè s'aprove. I això és el que intente, que s'aproven en consens. En consens. Però també vull que se facin, no sols que s'aproven. Mira, anem a fer-ho, quedem bé i no se fa res. Perquè això és el que estan fent fins ara. Tot el que és de l'oposició no s'aprova. El pressupost, presentem esmenes. Sí, sí, va estar, però no s'aprova ninguna. Entonces, qui vol diàleg? I per tancar, així l'únic que no han parlat i és el que jo volia parlar és per què se vol ficar este nom, perquè sí jo reclama i perquè és una persona que està vinculada a les biblioteques, al món bibliotecari, perquè fa 10 anys justament que va faltar i fa 25 anys que crea els Premis Sant Marux de Literatura en Valencià. Jo crec que són prou mèrits perquè siga el seu nom el que tingui aquesta biblioteca. Gràcies. Senyor Fuster, té eixe mèrit i molt més. Té eixe mèrit i molt més. I en això crec que tots coincidim, tots els que estem així, a lo millor menys un coincidim, però no ho ha fet bé. No ho ha fet bé. I acaba de gastar l'últim cartutxo. I li ha fet un flaco favor, perquè no ho ha fet bé. I si no ho veurà ara, i ho veurà en un futur, per no haver seguit els passos que devia de seguir. I si vostè diu que la Junta de Portaveus tenia que estar, que estic d'acord amb vostè. Vale, anem a convocar una Junta de Portaveus. Vostè és a qui convoca la Junta de Portaveus del mes de juliol? Me la demana el senyor Valentín. Com un senyor me diu, m'he equivocat, Vicente. He llevado al pleno una cosa que no tenia que haver llevat. O no sé si, senyor regidor? Perquè així la gent se pot equivocar. Me he equivocado, Vicente. Vamos a hacer una Junta de Portaveus para ver cómo quedamos. En la que vostè estava. I en la que se parla tot això. I vostè s'ha passat de frenar. I vostè s'ha passat de frenar. I acaba vostè que té la paraula. No, li doni la paraula al senyor si vol acabar. Vostè pensarà el que pense, m'ha passat, no? Han passat els mesos, això és el que han passat. No la paraula, els mesos. I està clar, ja sé que l'apoyen, però bueno, ara veurem. I està clar que no votaran en contra, no per ella. Però al final el que faran és que no siga el seu nom. Però perquè no han fet el seu treball, que és convocar-la, parlar-ho, i tirar-ho endavant, per això, per deixar-ho passar, com fan, tot el que fan, deixar-ho passar, el que no es convé, deixar-ho passar. Moltes gràcies, senyor regidor.
Esperem un segon que s'assenti la senyora secretària. Vots a favor de la moció presentada per Ciudadanos. Vots en contra. Abstencions. Moltes gràcies. Bueno, hem acabat el ple, els punts de l'ordre del dia. N'hi ha algun punt fora de l'ordre del dia? No. M'estava assustant la senyora secretària. No hi ha ningú punt fora de l'ordre del dia. Per tant, ara passem al torn de precs i preguntes dels regidors. Alguna pregunta? Algun prec? Senyor Andrés? Sí. Jo faré un prec generalitzat, però sobretot per una queixa d'un veïnat en concret. Aquesta queixa va dirigida a la falta de seguiment en l'eficiència de l'empresa de neteja viària del municipi. Vamos, l'empresa que s'encarrega de netejar els carrers, d'agranar-los, de conservar el poble en unes condicions òptimes. L'Avinguda Generalitat, moltes avingudes més, m'envien fotos, s'han penjat fotos en les redes socials, s'ha fet publicitat social, no política, sinó social, de la mala gestió i el mal seguiment que s'està portant d'aixòs 700 i pico mil euros que paguem entre tots els veïns en un any a aquesta empresa, independentment de les papereres que encara no s'han posat, independentment dels contenedors. N'hi ha parques sencers que jo els conec des que entri de regidor, que no tenien papereres, segueixen sense tindre. Avingudes que no ne tenen, i avingudes que ne tenien dos i segueixen tenint-ne dos. Si n'han ficat tres en un puesto, pues, però les millores de papereres serà per tot el poble. Bueno, que se porta un seguiment com deu de ser a un contrat de més de 700.000 euros a l'any, que no seguisquen queixant-se, que espera vostès, eh? Què espera vostès? És que senyor Andrés, estem en plecs i preguntes, estic per favor, concrete. Que se porti un seguiment. Vinga, vale. Faig un debat. Després, les llums de l'era de la catarra segueixen sense posar-se. Vinc dient tot de la legislatura passa allà i de volta en quan pues, ho recorde per a fer-los memòria d'algo que duen sense fer tants anys. Després, sobre... He vist ara una providència sobre una advertència, una nova advertència que se li fa al grup d'Espanya 2000 per uns adhesius que diuen que havem apegat en prou d'unes escoles. Així n'hi ha una providència i m'agradaria que se m'explicara i si se m'advertís d'algo i si se mos acusa als del partit Espanya 2000 d'algo que se traguen les proves així. Que se traguen les proves així. Un agraïment, agrair al grup municipal Els Verds la seva conversió al catolicisme, felicitant els Nadals i els Belens a tot el poble de Silla. La veritat que quedem prou contents i agraïts per aquesta targeta de felicitació exaltant els Nadals i el catolicisme, gràcies. I per cristianisme, per acabar, pues res, felicitar a tots els ací presents, als veïns de Silla, el nou any, que tinguem una bona entrada d'any, sobretot salut, perquè l'economia, gràcies a Déu, ja s'està recuperant. Que grande, moltes gràcies. Senyor Fuster. Jo volia preguntar per l'estat actual del pla d'emergència en els polígons industrials, si s'ha avançat des que se va presentar la moció, si s'ha avançat, s'ha fet alguna cosa més i que ens ho explicaren. I també volia dir-li al senyor Cuenca que quan parle d'altres persones no crec que sigui este puesto el plenari per a vincular-los en mi a nivell polític, quan no estan dins del grup polític Ciudadanos de Silla. Quan parla de les redes socials, parla de Ciudadanos o parla de mi. Però si va parlar d'altres, parla fora d'ací. Perquè jo, tot el que ha dit, no ho ha ficat a les meves redes socials ni a parlar res d'això. Per tant, li demane que no parli de coses que jo no ha fet ni ha dit. ¿Vale? Si ho fa una altra persona,
que pot ser de Ciudadanos o de qui siga, li ho diu a ell. Però si no està dins del grup municipal Ciudadanos Illa, no té per què dir res així. És el que li demanem. Gràcies. Bueno, i despedir-me de tots els veïns i felicitar-los l'any nou i que espero que el 2018 siga prou millor que el 2017. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Navarro, té algun prec o alguna pregunta? Agradecerle al señor Andrés sus palabras y decirle que la fe mueve montañas y en ello estamos. Unas veces nos ayuda la fe y otras veces nosotros movemos las montañas. Amén. Señor Simeón. Yo simplemente vos agradecer que veis que ya han comenzado a hacer pasos de peatones ahí en la avinguda de Alcántara y sin que agradecer el pre que se va a hacer des del plenari i res més, simplement desitjar-li un bon any a tots els veïns i veïnes de Silla i, per supost, al resto de companys de la corporació. Moltes gràcies. Anem a contestar als diferents regidors que han fet les preguntes als precs. Senyor Valentí Mateo. Sí, senyor alcalde. Yo creo que, señor Andrés, que todo seguimiento y todo lo que sea reforzar la limpieza viaria siempre es necesario. Pero una cosa es el tema de reforzar los trabajos en la limpieza viaria y otra cosa es faltar a la realidad. Es decir, hemos colocado 233 papeleras en este municipio, de las cuales 72 han ido destinadas a los parques. Se han colocado en aproximadamente los últimos 3 o 4 meses. Por tanto, algo estamos intentando hacer por mejorar el servicio y, es más, hemos vuelto a distribuir 100 contenedores nuevos de pedal dentro del municipio y vendrán otra segunda fase. No sé, a lo mejor es que tengo que hacerme más fotos, una foto con cada papelera nueva y así luego ya lo cuelgo en la red social, pero bueno, no era mi intención, pero bueno. Y luego, con respecto al tema de los pasos de peatones, es cierto, se hizo esa sugerencia por parte del Partido Popular, nos había llegado también al Gobierno la necesidad de hacer un paso de peatones dentro del Estepamí y, bueno, he tenido continuamente al alcalde ahí reclamándome la necesidad de esa actuación y queremos, bueno, estamos en este momento ejecutando el paso de peatones sobre el Estepamí, a la altura del Estepamí y también a la altura de la calle Torreta, también hay otro que la gente ahí lo estaba reclamando. Por tanto, creo que poco a poco vamos convirtiendo la avenida Alicante pues, en una avenida con un carácter más urbano. Moltes gràcies. N'hi ha alguna resposta més que fer-hi algun regidor? Sí, senyor Cuenca. Quina era? Disculpe, vostè. Sí, señor Andrés, si no me equivoque, creo que son unos pegatines en un edifici públic a pegar. Vale, o sea, eso es lo que me... O sea, yo, perfecto. Sí. Bueno, vostè té obert el despatx per anar a demanar les proves, segurament li s'ensenyaran. Són pegatines d'Espanya 2000 en mobiliari públic, si li ho requerissen, pa què les pega? De lleva i ja està. Anem a veure, és que és un col·legi. Sí. Senyor Cuenca. Contestar-li al senyor Fuster al respecte de, lo de les xarxes socials. Mire, jo, de les xarxes socials, la veritat és que faig por de cas últimament, perquè al final uno se dedica a lo que se dedica. Ciudadanos, no, com a grup municipal, que no crec que tinguin ninguna pàgina de Facebook, crec que pràcticament ningú la tenim com a grup municipal. La tenim com a partit i com a persones. Per tant, quan jo dic alguna cosa així, és perquè ho ha vist, perquè ho ha sentit i perquè els insults que m'adverteixen en moltes pàgines en les quals vostè participa o no participa o són membres del seu partit, me la treuen al pairo. Però algunes vegades no hi ha rebosa. I en aquest cas, el nom de la biblioteca ha rebosat. Ha rebosat. ¿Vale? Per això, així té col·lació i se nom. I aquestes pàgines. No, a la seva part, no, jo no li dic a vostè. Jo, a vostè no l'ha acusat, ha dit algú del seu partit. Que és molt proclive en les xarxes socials a disparar i a ficar etiquetes i coses d'aquestes. ¿Vale?
Just d'inhabitadors, que parlaven de que també han fet compromís en les seves xarxes socials i demés. Aquestes coses són les que provoquen que després vinguem així i estem agres. Estem agres. Jo, si tinc un problema amb vostè personal, li ho diré directament, crec que té prou confiança per anar, explicar-li i dir-li-ho. Si algú me molesta, igual que vostè, si algú li molesta que jo faça, m'ho diu, i si li molesta de veres i és així, jo ho retire i me disculpe i no passa res. Però vostès estan seguint molt agressius a les xarxes socials, excessivament, i fora d'elles també. I fora d'elles també. Al meu no sé si és el cas, però com en política, la paraula té un valor i els fets tenen un altre. Així que es demana que, per favor, transmetin això a la seva gent, suposa que ho veuran per el plenari, però la política no pot convertir-se en un camp de batalla, en cap xarxa social, en cap institució ni en cap altre lloc. Moltes gràcies. El públic vol fer alguna intervenció? Sí, senyor Fuster. Sí, sí. Falta lo de esplats d'emergència dels polígons. Com està? Esplats d'emergència dels polígons. La moció, sí, bueno, estarem reunits el concejal i jo en AESI. N'hi ha un programa a nivell de comarcal, si vols continuar tu. N'hi ha un programa a nivell comarcal que ens tindrem que afegir a d'ells. El que passa és que la presentació que ens vam fer estaven en prova en el de Catarroja. Nosaltres vam dir que volíem veure-ho un poc més avançat per a poder acollir-nos a d'ell i en això estem, en contacte en la comarcal d'AESI per a fer-lo. La gent del públic vol fer alguna pregunta, alguna consulta? No? Doncs molt bona nit a tots, molt bones festes i us desitjo que passeu un bon any.